Bon dia a tothom i benvinguts en aquesta jornada sobre sostenibilitat en el marc de l'Hospital Clínic. Els que no em coneixeu, soc Josep Maria Campistol, metge, nefròleg, 40 anys pràcticament en aquesta casa, en aquests moments director general, i m'acompanya en aquesta taula la doctora Carmen Cabezas, secretària general de Salut Pública de la Generalitat de Catalunya, i el senyor Arnau Caralt, que és el coordinador una mica de la sostenibilitat i de tot el projecte d'ODS de la Generalitat de Catalunya. Gràcies per acompanyar-nos. Aquesta és una sessió important que des de RCC, l'Anna, l'Àngels i la Maria porten realment mesos treballant-la, que per l'hospital realment és important i que volem realment compartir amb tots vosaltres primer la problemàtica, la situació, la realitat de tot el desenvolupament sostenible no del nostre país, sinó a nivell mundial, els reptes que tenim a salut i també tot un seguit d'iniciatives que des de ja fa ja mesos, per no dir algun any, estem intentant endegar des de l'hospital. Sabeu que estem en el marc d'un pla estratègic, Nucli, Nucli 25. Nucli volia dir al seu moment que era el 2016 nou univers clínic. Jo crec que ja no és nou, ja és de continuïtat. I en el marc d'aquest Nucli 25 hem posat essencialment quatre eixos que vol dir intentar tenir un clínic proper a tot, als professionals, als pacients, un clínic sostenible des de totes les vessants i, òbviament, també medioambiental i, òbviament, també econòmica i amb altres elements de sostenibilitat, un clínic intel·ligent i un clínic pioner. Per tant, òbviament, el tema dels objectius de desenvolupament sostenible és molt important per nosaltres. Ens vam adherir ja fa uns mesos a l'Organització Mundial en quant al pacte d'objectius sostenibles i, per tant, hi ha un compromís absolut de l'hospital en aquest sentit amb totes les seves vessants, no només medioambiental, sinó, òbviament, amb temes de salut, amb temes d'energia i amb tots els temes, òbviament, que estan reflectits en els 17 objectius dels ODS. Des de l'hospital crec que s'està fent un esforç important en molts departaments. Arrel d'això hem obert uns prèmits i un reconeixement per als professionals. S'han presentat més de 50 iniciatives sobre objectius sostenibles a nivell sanitari, a nivell social, a nivell energètic, i avui d'alguna manera serà també un reconeixement en aquests professionals i en aquestes iniciatives, i veureu una mica, els que sou de fora, l'activitat que hi ha, les ganes que hi ha i el compromís que hi ha de l'hospital i de la direcció en el sentit d'intentar entre tots tenir un món més sostenible. És evident que el món sanitari i l'Hospital Clínic, igual que tots els hospitals del país, són un element important en sostenibilitat, però alhora molt contaminant i molt requeriments energètics, de generació de plàstic, de generació de residus, etc. Per tant, crec que tenir entre tots una mica de focus en aquest tema és important que ens pugui servir com a exemple. També hem de dir que amb un reconeixement que ens ho va comentar fa uns mesos, li van planes a molts concursos a l'hospital, avui està present realment la sostenibilitat. Crec que des de la Generalitat es vol impulsar també que tots els concursos hi hagi un epígraf específic de sostenibilitat. Des de l'hospital ho tenim presents i volem realment encara donar més força. I per això avui, des de RCT i des de totes les direccions de l'hospital, volíem tenir aquesta jornada per compartir-ho amb vosaltres, per posar en valor la feina que s'ha fet, per aprendre una mica dels experts i a partir d'aquí que entre tots fem realment un món més sostenible i més habitable avui i especialment del futur, amb un món realment molt complicat, amb un canvi climàtic brutal, brutal, que ens està afectant absolutament a tots. Estem a 28 graus el dia 28 de setembre, cosa, òbviament, inaudita, amb aquests canvis realment tan importants i aquestes tormentes i tot el que està passant, i bueno, segurament doncs, el ser humà, la contaminació, etc. I tenim algú que de responsabilitat i, per tant, hem d'intentar entre tots assumir aquesta responsabilitat individual i alhora col·lectiva. Jo, sense més, agraïu-vos realment el fet d'haver vingut, agraïu-vos la feina a tots els que han participat en aquest concurs d'idees i de projecte, i si us sembla, dono la paraula a l'Arnau Caralt. Comenceu l'autora Cabezas. No. L'Arnau, com que has dit que tu seguiries els seus passos, per això ho he dit. Tenia versió anterior, perdó. Per això, ja està. Molt bé, doncs l'Arnau que ens explicarà una mica com es veu tot el tema de sostenibilitat i quins són els reptes des de la perspectiva dels ODS de la Generalitat. Arnau, gràcies per venir i quan vulguis. Vosaltres, una pregunta al públic. Em veieu? Perquè soc baixet i la tinc a pantalla. Vols que posem un coixí? No, posem un coixí. Vaig allà. Posa des d'allà. Perquè és que si no us veig. Des d'allà millor. Ens creurem més les teves paraules si són des de l'atril que si són des d'aquí. Sí, home, sí, des d'aquí està impecable. Queda com molt baixet.
En primer lloc, gràcies per la invitació. Estem molt contents de ser aquí, per molts motius, des del punt de vista jo, personal, perquè vinc de família mèdica i el meu pare es va formar aquí, per tant, doncs, fantàstic. I per la banda professional, perquè poder parlar sobre ODS en un ambient com aquest, en un hospital compromès, i davant de gent compromesa, doncs, és essencial. I a part, diguem-ne que sóc cataloner, jo ho sento, em reconec com a cataloner d'una sèrie de gent fantàstica que vindrà a continuació, la doctora Cabezas, el doctor Josep Maria Antó, però també tenim l'Hospital de la Fundació Hospitalària de Mollet, que és un referent en aquests moments a nivell català en temes doncs, de treball per assolir doncs, un hospital neutre en carboni, etc. Per tant, un cop més, em reconec com a taloner. Espero fer-ho bé i fer una sessió introductòria. Parlo molt de pressa i no vocalitzo. Aviso, sempre aviso. En cas que es produeixin alguns d'aquests elements, sisplau, feu-m'ho saber, perquè normalment quan acabo em fan preguntes de coses que no he dit. Per tant, si hi ha qualsevol cosa, pareu-me. Bàsicament, la meva sessió és molt introductòria, val? Una mica per situar el marc, perquè jo crec que llavors, bàsicament, hi ha molta lletra i hi ha moltes pantalles que no es passaré totes, però com que després d'aquesta presentació la deixarem, com jo la deixaré, és bo que tingueu material. Val? Bàsicament, el tema és, un, justament abans de l'aprovació de l'Agenda 2030, l'OMS ja estava treballant doncs, amb els temes de com definir la salut, diguem-ne, no només com l'essència d'afeccions i malalties, com sabeu, sinó també parlava d'un estat complet de benestar físic, mental i social, i per això l'ODS-3 d'Agenda 2030 parla de salut i benestar. Abans de l'aprovació de l'Agenda 2030, l'any 2013 ja va adoptar aquesta declaració de Helsinki, on parla sobre la salut en totes les polítiques, val? I que per tant reclama dos punts molt concrets, una que és la incorporació sistemàtica dels impactes sobre la salut en tots els processos de presa de decisions associats als poders públics, i després també que es demana que es promoguin una cosa que és molt important, que és les sinergies entre polítiques. I d'aquí van els ODS. Els ODS, en bona part, el que estan parlant és de com establim sinergies entre polítiques. Si ara preguntés que la gent 2030, i suposo que tothom aixecaria la mà dient que sí, que sap què és. Sí? Val, per si de cas. Perquè ara fa 7 anys que s'ha aprovat, la gent 2030 és el full de ruta per la sostenibilitat que s'aprova en el marc de Nacions Unides ara fa 7 anys, al setembre de 2015, a Nacions Unides, i que ara s'està revisant com podem accelerar-la. I bàsicament l'Agenda 2030 que és l'hereva de dos processos. Una és totes les polítiques de sostenibilitat que s'impulsaven a nivell multilateral, des de Rio de Janeiro, i també l'agenda del mil·lenni, no? Els objectius del mil·lenni de cooperació. A partir d'aquí és una agenda única en la qual posa països diguem, desenvolupats i subdesenvolupats al mateix nivell, estableix 17 objectius i 169 fites a assolir abans del 2030. Algunes ja havien d'estar assolides el 2021, el 2022, però parteix, per mi, de 5 punts que són essencials i que no em deixaria mai de repetir. Una, aquest sentit d'urgència, realment la situació que tenim al davant, i entenc que també el doctor Josep Maria Antó en la seva intervenció posarà alguns elements sobre la taula, la situació és crítica i ens esborda. Desborda la forma en què hem viscut i com viurem. Vull dir, és una situació nova i estem arribant a un punt doncs, de retorn en molts temes i, per tant, cal que actuem urgentment. Ja no estem... O sigui, quan fem qualsevol iniciativa ha de ser transformadora amb tot el que això implica, perquè, de moment, hem fet molts pocs avanços i ens convenen canvis molt, molt, molt potents. Aquest element de caràcter global i universal, que és l'Agenda 2030... I això va molt perquè al començament es parlava molt des de l'àmbit de cooperació, ens afecta a tots i per tant qualsevol país ha d'agafar l'Agenda 2030 per analitzar tots els seus problemes, les seves mancances i aquest element de dir no pot ser que prioritzem una ODS o una altra. És a dir, per exemple, aquí l'Hospital Clínic no pot ser que només opti per l'ODS 3, que és el de salut i benestar, sinó que s'ha de sentir partícip de tota la resta dels ODS. I aquest és un tema clau, entenc. Quan parlo amb algunes organitzacions i amb els propis departaments, que cadascú se centra amb el seu propi ODS, amb aquest que té més afinitat, però quan entres amb els ODS vas descobrint que amb tot el que fas està vinculat i sobretot aquest tema d'equilibri entre les tres dimensions del desenvolupament sostenible, que és econòmica, social i ambiental. Moltes vegades parlem de anem posant, no? Anem definint organitzacions i al final sempre hi ha el punt de sostenible. No? Serà organitzacions obertes i sostenible. Si no entenem, el que hem d'entendre és que no serem sostenibles si no som tota la resta. Per tant, no és que sigui, no confonguem ambientalment responsable, diguem-ne, amb sostenible, que té aquesta dimensió més global.
Després, el 2016, ja, després de l'agenda 2030, l'OMS ja va fer una primera, ja va fer una, va aprovar aquesta declaració de Xangai, que torna a reafirmar que la salut és el dret universal, que és un recurs essencial per a la vida diària, que és un objectiu social compartit i una prioritat política per a tots els països. Això està dret exactament d'aquesta declaració. I també el que està demanant és que bé, al fons no aniré llegint tot el que diu aquí, però bàsicament la crida que fa l'OMS en aquesta declaració de Xangai és d'integrar els ODS en totes les polítiques i fer-ho de forma transversal, val? I fer-ho de forma seriosa. Aquesta imatge, suposo que tots la coneixeu, la famosa imatge dels ODS. Bàsicament, pel que fa a l'ODS 3, no tinc temps per anar repassant cadascun de les fites, però en tenim 9, val? I algunes les tenim segurament assumides, ja les hem superat des de Catalunya, però estem parlant des de reduir la mortalitat materna a menys del 60% doncs cada 100.000 nens nascuts, però també està parlant de prevenció d'accidents de trànsit, d'enfortir la prevenció i tractament dels trastorns a l'abús de substàncies addictives. Per tant, és un objectiu molt ampli, moltes fites, però a mi m'agrada més veure aquella imatge que havíem vist aquí, a mi m'agrada molt més veure d'aquesta forma. Aquesta és una imatge que ens porten des de Stockholm Resident Center, que per mi, a mi em permet explicar més bé on som i per què hem d'actuar de forma diferent. Val? Aquí són els ODS. Aquí la idea és bàsicament, i això ho podeu veure com un castell o com unes conferències concèntriques, però bàsicament aquí torna a remarcar una cosa que és molt evident però que hem oblidat moltíssim i totes les institucions hem oblidat, que és aquest concepte de límit planetari, de límit biosfèric. Cada cop ho estem veient més clar. Jo entenc que el doctor Antó en parlarà. En aquests moments estan descobrint que el clima, que estan descobrint que els recursos, que la pèrdua de biodiversitat ja són factors incontrolables i que estan afectant i s'afectaran el nostre... Ja afecten el nostre present. Abans pensava que afectaria el nostre futur, ara ja estem veient que afecta el nostre present. I en termes de salut és essencial. Llavors, a partir d'aquí també el que veiem és que... la salut s'ha desenvolupat i està afectada directament per aquests límits biofísics, però també aquí el que remarca és que evidentment l'economia només es pot desenvolupar dins per donar servei a la societat. I aquesta és la imatge que sempre, que és la que vaig presentar al conseller Comín quan li vaig presentar fa molt temps l'agenda 2030, no? Perquè jo em dedicava a anar explicant, preguntava als consellers del govern quin era l'ODS més important i tots em deien el seu. Val? Lògicament. I jo aquí el que deia és: aquests són tots els departaments, tots aquests són els ODS de salut. A mi si em preguntes, conseller, quin és l'ODS de salut, són tots aquests. Llavors, a partir d'aquí, aquesta plia mira, diguem-ne, el motiu pel qual tots els ODS anaven, diguem-ne, vinculats. I aquest és un exercici que nosaltres estem fent, que estem provant contínuament i ja estem també dinamitzant un espai de treball conjunt, que és l'Aliança amb el Món Civil, que és l'Aliança Catalunya 2030, i aquest és el mantra. Totes les sinergies que establim entre els diversos ODS. No podem parlar de salut i benestar sense parlar de pobresa i de reduir pobresa. La pobresa afecta la salut i problemes de salut poden afectar també la pobresa de la població. Val? No podem parlar de salut sense parlar d'alimentació. El que mengem, com mengem, què no mengem i l'accés que tenim a l'alimentació i a quina alimentació tenim accés. No podem parlar de salut sense parlar d'educació. Com fem? No? Com aconseguim també que les escoles siguin motors, siguin prescriptors de salut i siguin motors, siguin llocs de creació de salut? No podem parlar, evidentment, de salut sense parlar d'igualtat de gènere i totes les malalties que afecten. No podem parlar d'aigua, i que en aquest país tenim uns grans nivells de sanejament, però en molts països del món això no és cert, i a sobre aquí, en aquests moments sabeu que estem també amb l'aigua regenerada i per tant hem de veure també com la gent percep que l'aigua regenerada és una aigua que es pot veure com a font i que serà una font de futura de recursos. ETC, ETC, ETC. I aquesta anàlisi que estava fent aquí molt ràpid, perquè tinc 15 minuts i n'han passat 10, bàsicament és una invitació doble, és una apel·lació en un doble sentit. Una és cap al món de la salut. Una és jo com a centre de salut, en aquest cas com a hospital, què puc fer, diguem, a nivell d'instal·lacions, a nivell de reducció de residus, separació de residus, tot això, eficiència energètica, per exemple, renovables, que està clar. L'altre és, evidentment, com prevenim la salut i, per tant, com estem actuant, com aconseguim que la població sigui salut. I en aquest context és una implicació, una invitació a dir
formulo l'exemple, vaig tenir una reunió fa uns dies amb una directora general d'un hospital i preguntava, tu ja tens plaques solars, tu ja tens un bon sistema de recollida selectiva, etc. Molt bé. Però els teus pacients d'on venen? D'on venen els teus pacients? És un hospital comarcal? Un cotxe. Un cotxe. Si vols anar amb autobús, si vol venir autobús, són d'una hora mitja o dues en funció dels punts de la comarca. Quin és el públic que ve? Gent gran sola, que no sap agafar autobús i que no pot conduir. Per tant, estrès emocional. Tu has parlat com a hospital, tu com a hospital has parlat ja amb l'alcalde de la teva població i amb el Consell Comarcal i amb la Generalitat per aconseguir millorar el transport públic? Has parlat tu ja amb l'alcalde de la teva ciutat per intentar per promoure l'Albert Urbà? O sigui, com l'hospital ha sortit a fora? Com l'hospital surt a fora i és motor de canvi? Val? Perquè està actuant sobre la prevenció de la salut, fent això, salut física i mental. Val? I moltes vegades, per les reflexions que hem, per les converses que hem anat mantenint, moltes vegades l'hospital es queda dintre. El centre de salut es queda amb aquesta part més de gestió interna, de cura i de transformació de l'edifici i del comportament ambient i del comportament de l'hospital a nivell ambiental. Li falta, segurament, i pot utilitzar els ODS, per mi, com un motor d'actuació cap a fora per tal de prevenir la salut. En aquest sentit, en quant amb els ODS, verd urbà, transport públic, etc. Lligo, intento fer una prèvia també d'aquests que suposo que explicarà el doctor. En aquests moments, torno a la... Com abans parlàvem d'urgència, tots els indicis ens estan parlant d'una crisi majúscula. Val? Estem parlant ara mateix de canvis, el que estàvem parlant de transformar un hospital, no? De posar plaques solars, de posar complir l'ODS-7, etc. Són actuacions molt, molt, molt concretes, però el que ens ve a sobre és extremadament complicat. I, per tant, una mica de cara al futur hem de veure tots plegats, sector... el govern, més tots els actors del món de la salut, com entomem, diguem-ne, tot el que ens està venint a sobre. Això és l'exemple que pot passar, diguem-ne, que són les temperatures, com han anat, diguem-ne, variant les temperatures i veieu l'increment que hi ha en els últims anys. Però no només les temperatures, són tots els impactes que estem veient associats al canvi climàtic. A nivell mediterrani, això ja veieu, teniu una columna, la tercera, començant per la vostra dreta, que és l'efecte sobre la salut. Val? I aquí diu la probabilitat que passi, no? Quin és l'impacte addicional que pot tenir el canvi climàtic sobre aquests sectors en funció de temperatura. Quan veieu salut, estem en nivells ja a partir de 2 graus, estem en impactes alts o molt alts sobre el sistema. A nivell mediterrani estem a 1,8. De moment. Per tant, aquí té un tema que un impacte directament sobre la salut. Hi ha un tema que també és interessant per entendre cap on anem, és aquest concepte de límits planetaris. No sé si n'he sentit a parlar, ha sortit molt darrerament. I ara demano disculpes al doctor Antó si faig alguna cosa, si estic fent un spoiler, però bàsicament és com un científic està, diguem-ne, parametritzant el món, mal? I dient en aquests moments quins són aquests límits que ens afecten l'estabilitat del planeta. Aquesta és una imatge antiga, ara hem superat 7 dels 9 ja, val? I per tant la situació està sent realment complicada i requereix, per tant, tots aquests impactes, tots aquests temes tenen impacte sobre la salut i per tant caldrà que ens hi posem tots plegats. Bàsicament, aquesta és una imatge que a Nacions Unides estaria prohibit que la fes servir perquè no permeten manipular la imatge, però per mi, diguem-ne, la gent 2030 està d'això. I invito que sigui això, que sigui com trenquem la roda del hàmster, val? Fa molt temps que estem parlant d'aquests temes, fa molt temps que estem parlant, abordant les qüestions de forma sectorial, mirant a vegades amb temes molt petits, quan el que tenim al davant és molt gros, requereix visions transversals i implicació de tots. Jo crec que en aquest sentit la gent 2030, a partir d'aquell element, aquells ODS que us anava plantejant, aquella relació entre ells, és essencial. La gent 2030 i aquests objectius, jo crec que no ens hem de mirar només, sempre ho he defensat, no ens hem de mirar només si complim o no aquests objectius marcats per Nacions Unides, sinó com fem servir aquella base per analitzar i reinterpretar, per canviar, diguem-ne, el nostre entorn. I amb el tema de salut és essencial. El tema de salut, per la nostra experiència, és l'element que permet que molts actors es posin d'acord i actuïn. No actuen, moltes vegades ens trobem que hi ha certs actors econòmics i socials i també polítics, que quan els plantegem el medi ambient no actuen, quan posem la salut al centre, quan convertim aquella qüestió ambiental o social en un tema de salut,
s'hi posen, ho entenen. Val? I a partir d'aquí entenen, ja tenim la Diputació de Girona, per exemple, a través del DIP Salut, està treballant en els plans locals de salut en base als ODS, i és la forma que tenen de transformar realitats entrant per la via salut. Perquè entrant per salut entren amb tota la resta, planificació territorial, urbana, mobilitat, gestió ambiental, etc. Val? I aquest és un dels elements que jo us animaria amb aquesta conferència, una mica entendre aquesta de l'agenda, però que l'utilitzeu, diguem-ne, com un element guia per interpretar la vostra actuació, més enllà de l'hospital, de què feu dintre, com l'hospital surt i és un motor de canvi fora, i com i sobretot una mica com aconseguim, diguem-ne, com aconseguim fora del mateix edifici, dins i fora del mateix edifici, com aconseguim que la salut sigui el factor desencadenant de polític d'actuacions que segurament abordades des d'un altre punt de vista no serien. I aquí poso l'exemple, per exemple, d'un estudi, sempre des del CATS fa temps que estem treballant, posant la banya amb els temes de salut, i tenim ara mateix l'estudi que es va publicar i és global, juntament amb un altre hospital, perdó, l'Hospital de Sant Joan de Déu, que parlava precisament sobre l'impacte, no? De com certes partícules estan afectant el desenvolupament del cervell dels infants quan estan en fase fetal, associat a la contaminació. Això és gravíssim. És gravíssim. Però encara ens trobem bona part de la població que és resistent a adoptar polítiques més restrictives al trànsit que és generador d'aquest problema. Doncs utilitzem aquesta salut. O sigui, utilitzem aquests elements, no? El tema de salut, per anar-ho lligant amb tota la resta. I per això nosaltres, el tema de entre nosaltres, com que no hi ha periodistes, si em dieu quina és l'ODS més important, no hi ha periodistes. No? Tornaria aquella imatge. L'ODS 3 és segurament, és de tots els ODS, és el que ens pot ajudar a desencadenar més canvis. Sí, tots són importants, evidentment, però segurament l'ODS 3 és que políticament pot ajudar a fer canvis més potents, que bàsicament és un tema que a tots ens interessa. Com he dit, soc un taloner, és una introducció molt introductòria, però sí que em semblava que alguns conceptes ja bo que sabéssim i volíem quedar amb aquest missatge. Com a CATS, com a govern, estem treballant amb el tema dels ODS, a mi toca una mica coordinar aquesta visió. Evidentment, des de salut estan treballant intensament i ara ho explicarà la doctora que ve des de fa molt de temps amb polítiques molt, molt serioses i a partir d'aquí també estem intentant, no? Almenys que la salut vagi apareixent sempre en tot el que estem fent, tant a nivell de plans com també a través d'aquest espai de conjunt de treball amb el món civil, al qual convidem també el Clínica Sant Marci, que és l'aliança que tenim el 2030, on ja hi és global, on hi ha el Consorci de Salut i Social de Catalunya i en el qual tenim ja més de 80 organitzacions que estan treballant conjuntament per poder assolir els ODS, des del món de la recerca, des del món civil, el Consell de Gent Gran, el Consell d'Infants i Adolescents, les universitats. Per tant, benvinguts. 15 minuts i escaig. Ho deixo aquí. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, senyor Caral, gràcies, Arnau, gràcies per aquesta introducció, independentment de si té l'hora o no, jo crec que ha centrat molt bé el problema, jo crec que tots estem convençuts de que segurament l'objectiu 3 és el més important i segurament és el més aglutinador, independentment del conseller Comín, jo crec que és una opinió generalitzada, no d'aquesta institució sanitària, sinó segurament de tots com a persones en les quals valorem la salut i l'impacte que té la salut i l'impacte que pot tenir el no complir realment aquests objectius. Crec que ha centrat molt bé el tema i ara escoltarem la doctora Cabezas i després segurament a la segona taula podrem ja aprofundir una mica sobre l'impacte que té la situació actual a nivell de salut i en altres aspectes. Tenim la doctora Carmen Cabezas, que és la secretària general avui de Salut Pública de Catalunya i que ens ha ajudat realment a superar aquesta pandèmia de Covid, especialment a la segona part de la pandèmia. La primera va estar el doctor Argimon, i bueno, que li agraïm tota la feina i li agraïm també avui que estigui aquí i que ens expliqui una mica com integrem en el Pla de Salut de Catalunya la sostenibilitat i els ODS. Carmen, gràcies per venir i quan vulguis. Sí, moltes gràcies a doctor Campistol i a tot l'equip del Clínic per comptar amb nosaltres, per participar, per explicar una miqueta com veiem aquesta integració de la sostenibilitat i els ODS en el Pla de Salut. El primer és dir també que aquesta presentació l'ha fet sobretot l'equip del Pla de Salut i ja veuràs que la senyora Aina Plaza, la directora general de Planificació, també tenia aquesta aquí i fer conjuntament la presentació, però ella li resultava impossible. Llavors, però és agrair a los que han fet també la presentació perquè és tasca molt seva. I després que bueno, jo també soc baixeta i per tant era obvi que tenia que estar aquí i per mi és un plaer parlar després de l'Arnau
del director del CATS, i llavors aportarem alguns elements més i sempre va molt bé ser telonera del doctor Antó i del doctor Duran. O sigui que segur que entre tots anem compartint coses. Segurament la majoria de nosaltres ens hem llevat o ens van anar a dormir ahir sentint la notícia aquesta de que els cotxes podien relaxar-se tota la reglamentació bastants anys. O sigui que això no quadra molt en el que ens acaben de dir o en aquesta sensació, que no és sensació, realitat, de que estem en una situació d'emergència en relació al clima, en relació a les límits planetaris que s'estan passant i tot això. I llavors, bueno, és aquest món contradictori en què sempre diem que a vegades l'únic que podem fer és el que depèn de nosaltres. Intentar que el que depengui de nosaltres fer-lo el millor possible, intentar augmentar la nostra capacitat d'influència. Però realment són notícies que no ens porten en la línia. També jo, preparant aquesta sessió, estava mirant una presentació en què s'estava estudiant una mica quin era el nivell d'assoliment de les ODS a nivell global i a nivell d'Europa i a nivell en general. Es deia que aquests objectius per al 2030, segurament al ritme que anem, no els assolirem fins al 2094. Crec que era més o menys aquest any. Que estem millor, És a dir, la línia era de progressió i tindríem que dir, en aquesta línia que deia abans Arnau, que si hi ha un objectiu que possiblement està millorant és el 3, és a dir, els relacionats amb la salut i el benestar. Però altres, per exemple, l'aigua, el sanejament i tot això, en molts països no estan per res garantit. I tots els que sabeu de salut pública i jo crec que sabeu de salut en general, sabeu que sense aquests prerequisits, sense aquestes condicions, ja podem parlar d'altres temes, però el bàsic, que és un bon sanejament, una bona aigua, una bona condicions per la vida. No? Per tant, aquesta és una de les altres coses que també volia compartir. I també això, que és d'un Lancet Planetary Health d'aquest mes, que es diu, no sé si heu vist aquest article, jo pràcticament em va arribar ahir per la tarda, per tant només vaig fer una ullada ràpida, però es diu que la petjada energètica per càpita dels països es relaciona amb l'índex de qualitat del sistema sanitari i d'accessibilitat. És una relació exponencial i aquí buscarien una miqueta, fixeu-vos, Espanya, que estarien allí nosaltres, està en un nivell en què la qualitat sanitària és força bona i la nostra petjada energètica és força baixa. És a dir, d'alguna manera ressalta això, aquest quadrant de la dreta i a sota seria el quadrant desitjable i allí estem bastant bé situats, en part perquè la nostra qualitat del sistema sanitari és força bona i en part per alguns altres aspectes que d'altres departaments o d'altres això. Però bueno, és rellevant. I hi ha aquesta relació, és una relació que ja dic no és en línia recta, però és una relació que indica que a lo millor si treballem bé en el sistema sanitari també estem revertint en altres temes o que necessitem també incorporar la petjada energètica també en els nostres índexs de qualitat i en tot això. Bueno, us animo a llegir l'article i jo també lo llegiré amb major profunditat, però bueno, és una cosa que està allí. Llavors, què diu el pla de salut i què diu el pla de salut de sostenibilitat i què diu de ODS? Llavors, jo crec que una de les coses importants és que nosaltres vam demanar a la OMS que fes un informe sobre com havia funcionat el pla de salut en Catalunya, tenint en compte que són dels pocs països que tenen plans de salut continuats des de fa 30 anys i, a més, l'altre element diferencial és que aquests plans de salut s'han avaluat. Llavors van tenir la visita de tot un equip de la OMS que va estar fent entrevistes en profunditat, mirant documentació, mirant altres coses i ens va aportar coses de millora.
Llavors, entre aquests aspectes i a partir també de la reflexió de les pròpies persones, un dels elements que era clau era tenir en compte que el pla de salut, i ja veureu que és una miqueta la idea general, és el pla de salut deixa de ser un pla de serveis sanitaris, deixa de centrar-se només en el sistema sanitari i intenta treballar aquest concepte de salut en totes les polítiques que deia Arnau Caral abans, d'una manera més integrada en el pla de salut, i això és rellevant. En un món que reconeix des del pla de salut com global, com és evident que és, el que passa en Mèxic un dia, per exemple, en la gripa, us en recordeu, en el 2009, al cap de 12 hores, 14 hores, 20 hores, tenien, crec, estudiants de medicina, en aquell moment fent un viatge de fi de curs allí, i llavors el dia següent lo tenien aquí. Em sembla que no eren d'aquesta facultat, però sí. Bueno, les coses, el món no té límits per les infeccions, no té límits per el calor, no té límits per a moltes coses. No? Emergència climàtica, l'acceleració, la complexitat, la incertesa, el paper cabdal dels ciutadans, de les ciutadanes, tot això és enormement rellevant. No? I també hem tingut, o era aquest pla de salut, influïa molt el Covid-19, els determinants de la salut i el fet de que no hem estat capaços encara de sortir de la crisi financera del 2008. Encara no ens acabem de recuperar. El pressupost de salut, d'alguna manera, ja sí que ha superat el que totes les baixades que van tenir aquests anys, però encara tot això està allí i està influint, i estan influint en moltes famílies, en la capacitat de resiliència de moltes famílies. Llavors, per tant, el pla de salut té uns principis ètics claríssims, el respecte per les persones, la justícia social i l'equitat, la cura de les persones i de l'entorn. De nou, l'entorn té que veure en aquesta sostenibilitat, però és que a més s'explicita la importància de la eficiència del sistema i de la sostenibilitat. I se parla d'aquest concepte de salut que deien que va més enllà de l'essència de malaltia, que va més enllà de la supervivència, que és un estat de benestar, per tant, salut i benestar, biopsicosocial i espiritual, i que està en la relació de les persones a l'entorn físic i social i requereix, evidentment, un abordatge de desigualtats i d'interseccionalitat. Jo mirava també en el darrer informe europeu de l'Eurostat sobre ODS aquí en general a Espanya i una miqueta en salut estàvem molt bé, tenim un nivell de 80 sobre 100, em sembla el darrer any, crec que és 2022, però en altres aspectes com desigualtats i aspectes d'aquest tipus tenim bastant per millorar. Llavors, és un pla de salut més estratègic, actua com una brújula, no és un pla de plans, intenta alinear els diferents actors, perquè al final, si treballem fora de l'entorn del sistema sanitari, si necessitem, i hem parlat abans que un prerequisit per la salut és una bona educació, una bona habitatge, una bona qualitat ambiental, tenim que parlar amb els altres departaments, tenim que parlar amb els diferents sectors, i que es compromet a les estratègies globals. I per això explicita d'una manera clara aquest lligam a les ODS. Aquesta és la visió, jo crec que ja l'hem parlat una miqueta, i dirien quins són les prioritats, pues unes prioritats de salut, uns estils de vida i uns factors de risc controlats i bons, una benestar emocional i salut mental, tenim un gran problema en aquest aspecte, ja ho sabeu, les desigualtats, la cronicitat, la complexitat, la fragilitat en un entorn en què per moltes coses tenim una població que té una esperança de vida molt alta i molt envellida i, per tant, envelliment i cronicitat està tot molt relacionat. Per tant, tota l'atenció, la cronicitat, tot el retardar la cronicitat, però que després estigui ben controlada és una de les grans coses i això és importantíssim des de tots els nivells del sistema sanitari. Tenim que lluitar contra la medicalització de la vida quotidiana, aquesta necessitat que s'ha generat en què molts ciutadans i ciutadanes pràcticament tenen un mal de coll i ja estan en urgències o estan en el sistema sanitari quan aquestes coses es resolien en l'entorn comunitari, en l'entorn de les famílies durant molt de temps.
Evidentment, les violències, lo veiem cada dia en les violències de gènere, els masclistes, en totes aquestes violències, també les malalties transmissibles i les pandèmies continuen sent un dels principals objectius dintre de l'ODS-3, està lligat en aquest tema, la preparació en les pandèmies, etc. La contaminació ambiental i el nostre paper i en la nostra necessitat també de reflectir els efectes sobre la salut i, evidentment, la resistència microbiana en la que nosaltres, des del sistema sanitari, podem jugar moltes coses. Llavors, de sistema, pues, evidentment, la persona al centre de la salut, els professionals com fonaments del sistema, l'equitat, la perspectiva de gènere, la col·laboració amb els altres actors, la recerca, la integració de les parts diferents del procés assistencial. Al final, la persona és una i hem de garantir que el procés ni faci repeticions innecessàries, ni retards, ni totes aquestes coses. I després tenim aquí el consolidar el desplegament de la salut pública. Llavors, aquí estan els objectius de reducció de desigualtats i aquí les grans estratègies. La primera és igualtat. Abans el doctor Campistol parlava de que tenia 4 eixos estratègics. Al nivell del pla de salut també hi ha 4. Un és igualtat d'oportunitats en salut al llarg de la vida. De nou, el que deien, la salut es genera des del moment de naixement, ja ho sabeu, i des d'abans. De fet, es parla dels 1.000 dies d'or que abarquen des de la preconcepció, l'embaràs i tots els 2 primers anys de vida, i és essencial el que passa en aquest moment. Per tant, igualtat d'oportunitats al llarg de la vida, però des de l'inici. També hem parlat de l'envelliment, per tant, el que li passa a les persones grans també és essencial, evidentment, entre mig també. Després, els entorns saludables, treballar, per tant, surt del sistema de salut per treballar entorns saludables, perquè al final el fet de que jo estigui sana o no dependrà de si el mercat d'aquí al costat té una bona alimentació, té una varietat de fruita i verdura, està a un preu que jo lo puc comprar fàcilment, si puc desplaçar-me cap allí, tots aquests aspectes, si tinc ciutats compactes, caminables, etc., tot això influeix moltíssim i que això no generi desigualtats, és a dir, que sigui accessible per tothom. La integració de l'atenció a la salut i les palanques de canvi transversal. Llavors, aquí, en igualtat d'oportunitats, citarien pues, el que us he comentat, la salut afectiva, sexual i reproductiva, el benestar emocional. Ara, per exemple, estem treballant en el Departament d'Igualtat i Feminismes i en el Departament d'Educació un programa o una activitat en tota l'etapa de la vida de la persona, però sobretot en l'etapa educativa, d'educació sexual integral. És essencial i és importantíssim. El benestar emocional, l'activitat física, l'alimentació, com hem dit, les addiccions i les violències. Bueno, aquí estaria la criança, estaria la salut i benestar des de la infància, la bellesa, com hem dit, i tots aquests aspectes. És que vaig una miqueta ràpida, perquè si no podrien estar tot el dia. Entorns saludables, pues, ja veieu, aquí és aquest arbre on tenim els ODS, i llavors aquí és millorar la capacitat de la societat per fer front als reptes emergents de salut pública, als problemes del medi ambient i als determinants socials de la salut en el marc de los ODS. Això és el que posa el pla de salut. En el medi ambient i salut, el que hem dit, el sistema de salut ha de ser respectuós amb el medi ambient, per tant necessitem instal·lar plaques solars, necessitem fer totes aquestes coses que ens explicarà el doctor Durant després, en la seva presentació, necessitem baixar al màxim la petjada de carboni dels nostres centres sanitaris. Hi ha un pla i s'està fent també en una prioritat comunitària. Progressar en el coneixement de l'impacte dels riscos ambientals sobre la salut i evitar l'exposició als factors de risc. Abans es parlava d'aquest estudi sobre la contaminació i sobretot en les persones gestants i aquest efecte també sobre la primera infància, enormement important. Actualitzar els protocols d'actuació conjunta per incidents nuclears, radioactius, biològics i químics. Tot això forma part de les prioritats en medi ambient i salut. En relació a les malalties transmissibles i les epidèmies, estem
treballant, ja van crear el CIVIC, el Sistema d'Informació i Vigilància d'Infeccions a Catalunya. S'està seguint 20 virus i estem seguint-los tot l'any i ens està donant informació molt, molt rellevant. Per exemple, ara estan pujant molt les IRAs, les infeccions respiratòries agudes, però sobretot es penses de rinovirus. I comença a pujar l'URS, eh? O sigui, vull dir, aprofito la benentesa. Però bueno, la idea és que ens dona aquesta informació. Però al mateix temps estem creant el sistema d'intel·ligència epidemiològica, és a dir, en les universitats, en els centres de recerca, treballant conjuntament perquè cadascú juguem el nostre paper. Per un costat, els que fem vigilància, fem la vigilància, els que fan recerca, fan models predictius, també treballen conjuntament. I aquesta coordinació de la resposta a les alertes de salut pública, que aquí posa marcats per agents infecciosos, però que també ho fem per alertes alimentàries o per altres coses. Reforçar les accions vacunals, ens passem tot el dia, ara comencem la campanya de vacunació de la tardor, el dilluns començarem els anticossos de l'URS, totes aquestes coses, i la vigilància de salut laboral. Bueno, el següent és l'objectiu de desenvolupament sostenible i la salut en totes les polítiques. Això ja l'ha explicat l'Arnau i això era el diagrama global que jo havia trobat en la pàgina de l'Institut de Mètriques de Salut americà. I llavors aquest és del 2020, però ja dic que he trobat després un europeu que és del 2022 que està per Espanya també a 80. Però aquí veieu com al final de tots els objectius puntuem molt malament en alguns. El sobrepès en infants tenim molt que fer i ho sabem. I estem en el país en els països de la dieta mediterrània i en un clima que molts mesos a l'any és fàcil fer activitat física i tenir ciutats compactes. Les violències, tant en homes, en dones com en infants. El tabac, tenim també bastant que fer. L'alcohol també bastant que fer i les noves infeccions per VIH. Tot això, és a dir, en aquest índex que quan més alt és millor, el que queda cap a dintre en aquest diagrama radial indica que necessitem posar actuació allí. I això estem treballant en alcohol, en tabac, estem intentant fer modificacions de la llei per millorar-la, per millorar els aspectes que estan i condicionants que encara molta gent fumi o que encara tinguem situacions complicades. I el que deia de les violències en les dones, per exemple, aquest millorar l'educació sexual de tots els nois i noies en les això. El que dèiem, els objectius de desenvolupament saludable i la salut en totes les polítiques, aquí tenim potenciar el PINSAP, identificar i promoure polítiques de govern amb impacte sobre determinats en salut. Per exemple, estem treballant molt en el Departament d'Educació per treballar molt, no l'educació per la salut, sinó que els nens, les nenes, qualsevol tinguin problemes de salut o no, puguin tenir un marc educatiu en l'escola inclusiva, on sigui, que potenciï la seva capacitat per desenvolupar les seves competències i les seves capacitats bàsiques. I també aquí promoure entorns laborals saludables. Solament en aquest aspecte de salut en totes les polítiques, dic que el gran canvi que estem fent, perquè nosaltres tenim un pla interdepartamental des del 2014, el que estem fent és posar en lloc de salut en totes les polítiques el concepte d'una salut en totes les polítiques, perquè actualment tu no pots entendre la salut humana sense la salut planetària, com ens explicarà el doctor Antó després, o sense la salut animal. Tenim zoonosis, avui us haureu despertat també en aquest cas del virus del Nil Occidental, que tinc que dir que tranquils, que el risc és baix i que el cas es va detectar el mes d'agost, però tarda molt en acabar de confirmar-se i per tant ha sortit ahir, el risc és baix. ¿Vale? I aquí dic que també estem evolucionant d'un concepte de salut en totes les polítiques, un concepte de salut per totes les polítiques i lliguen els ODS i lliguen el que deia Arnau Queralt abans. D'alguna manera una societat que està malalta i l'hem vist en la Covid, és a dir, la Covid va frenar tot i va frenar tot el desenvolupament i tot el funcionament de la societat. Necessitem una societat sana per també que sigui productiva.
És a dir, necessitem perquè una societat sigui sana que totes les polítiques vagin a favor de la salut, però perquè la societat sigui productiva necessitem que la societat estigui el més sana possible. És aquest concepte complementari. I això és el que us deia de la salut en totes les polítiques i com l'hem anat treballant i com ara la tenim molt integrat en el pla de salut. I també l'altre concepte que és bueno, molt lligat al model aquest de una salut en totes les polítiques, el mateix tenint en compte els determinants socials. I com no, jo també anava a parlar de que tot tenia un límit planetari. Llavors, busquem el desenvolupament de les persones al màxim. Volem que la gent estigui, per exemple, la gent gran. Nosaltres l'any passat vam estimar l'impacte de la calor en la mortalitat en Catalunya. I vam veure 2.703 morts en excés l'any passat per la calor. Llavors, clar, tu pots dir, pues, aire condicionat a tot, tota pastilla en tots els costats i tot això, però això té un límit en quant a la repercussió planetària. És a dir, és aquest model del donut, de la Kate Raworth, que d'alguna manera diu que tenim que buscar el desenvolupament en aquesta franja verda en la que el desenvolupament humà se troba en els límits planetaris i tenim un desenvolupament més segur, però això ho explicarà molt millor el doctor Antó. I res, aquí simplement com vaig de temps. Bueno, hauríem d'anar acabant. Vale. Pues simplement que... No. Uns minuts, eh? Sí, simplement que sapigueu que per tots els objectius lligats a l'objectiu 3, que són els més específics del sistema sanitari, però alguns no, en la pàgina de l'IDESCAT trobareu uns indicadors que han treballat en el CATS i que podeu allí veure l'evolució en principi de Catalunya en relació a Espanya i en relació a la resta de la Unió Europea. I estan allí, estan molt accessibles, us ho podreu baixar per edat, per sexe, per altres coses. I aquí, per exemple, veiem l'evolució dels anys de vida saludable en néixer, que és un dels objectius que estan, i com estem per sobre, però observem l'efecte de la pandèmia. L'efecte de la pandèmia va reduir quasi 2 anys l'esperança de vida a nivell de Catalunya, que pràcticament hem recuperat bastant, però està allí i llavors podeu veure. Aquí és en altres, és la percepció de salut com bona o molt bona. I aquí les dades que han agafat no acaba de coincidir perquè els han agafat d'enquesta de condicions de vida i nosaltres lo tenim en l'enquesta de salut de Catalunya i ens surt millor. La prevalència del tabaquisme, que ja diem que aquí necessitem avançar en les lleis perquè realment a nivell estatal la darrera llei era del 2010, necessitem avançar. Nosaltres hem anunciat que estem treballant per avançar a nivell de Catalunya i estem en ello. La taxa de mortalitat per tuberculosis, per VIH i per hepatitis, això ja veieu que està disminuint i que, per tant, anem en bon camí. I també aquí tenim la taxa de mortalitat estandarditzada, prevenible i tractable. Aquí també tenim aquest repunt una miqueta el darrer any, però tenim una bona evolució. Les necessitats mèdiques percebudes, autopercebudes com no ateses. Fixeu-vos com molts d'aquests objectius tenen molt que veure amb el que aporta un hospital o aporta un centre sanitari a tot això. És a dir, perquè al final... En la base està això, necessitem també la salut per tot el desenvolupament humà i necessitem afrontar les necessitats sanitàries quan abans millor per donar-los la millor resolució. Aquí el que us deia de l'obesitat segons l'índex de massa corporal, que com ja veieu, doncs necessitem fer coses. Los residents a les llars que consideren que pateixen soroll. Jo, bueno, ja veieu que això puja i que... i que la veritat és que tenim un problema. I això, per exemple, ja en el primer PINSAP ja tenien un capítol en què explicaven l'efecte del soroll sobre la salut. I és important, i a Plans i el Departament d'Acció Climàtica està treballant sobre aquest aspecte i que en algunes ciutats tenim problemes veritables en aquest tema. La concentració de contaminació de l'aire per partícules en suspensió. Aquí també ja l'hem parlat, importantíssim. I això no ho farem si no ho treballem en els altres sectors, si no ho treballem en el Departament d'Acció Climàtica, bueno, que ho lideren ells. Nosaltres aportem el que depengui de nosaltres. I l'últim, que és els accidents en trànsit,
que en principi en els accidents en trànsit, els que tingueu una miqueta de memòria, en l'any 2000 tenien quasi 900 morts per trànsit a Catalunya. I en totes les mesures intersectorials de millora dels cotxes, de millora de les carreteres, d'obligació de portar els cinturons, d'obligació de carnet per punts i tot això, es van reduir en més d'un 60%. I ara tenim al voltant de 240. Encara tenim que millorar més, perquè no són accidents, són coses que ben treballades es podrien evitar quasi al màxim. I ara ja, i aquí tindreu moltíssimes, allí hi ha moltes més coses. Jo diria que simplement hi ha més aspectes en el pla de salut que tenen que veure, però els principals que hem vist, que hem repassat fins ara, estarien ja recollirien el principal de los ODS. Sí que diria, i està relacionada en aquesta diapositiva, que hi ha una voluntat molt clara, ja ho hem dit, de que la salut es construeixi o que es treballi la salut des de tots els entorns, i una d'aquestes nocions és el concepte de salut comunitària o de treballar en les comunitats. I aquí l'Hospital Clínic és un hospital promotor de la salut, va coordinar la xarxa a nivell de Catalunya durant alguns anys i juga també aquest paper en l'entorn i per la comunitat a la que serveix. Llavors, aquest paper també és un paper que al final és generador de salut. Per tant, crec que en aquest sentit també és important ressaltar aquesta tasca que està recollida en el pla de salut, que a vegades la situem només en l'atenció primària, i l'ha de fer l'atenció primària, l'ha de fer la salut pública, però també l'han fet els hospitals. Moltíssimes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, doctora Cabezas, gràcies, Carmen. Enhorabona realment per introduir realment aquests conceptes de sostenibilitat i ODS en el Pla de Salut de Catalunya, no d'ara, sinó de fa anys. Enhorabona també per aquest nou concepte de salut en totes les polítiques, crec que realment és important. M'ha agradat un epígraf interessant, art i salut, que crec que també és important i val la pena tenir-ho. I tots plegats esteu convidats davant de la facultat, que està instal·lant l'artista Jaume Plensa, un cor espectacular per intentar realment, faig una mica de propaganda, per intentar realment ressaltar també el rol que té l'art respecte a la salut. Està instal·lant en aquests moments, per tant, quan acabi aquesta sessió, suposo que ja estarà instal·lat i sereu els primers de poder contemplar realment un cor gegantí que vol sortir de la facultat i vol compartir amb tots vosaltres els sentiments. Estava previst acabar i 50. Anna, no sé si tenim un minut per una pregunta. I a la una acabem. Una pregunta o un comentari a la presentació de l'Arnau o de la doctora Cabezas? No? Si em permeteu, i aprofitar una mica que tinc el micro, jo una pregunta per a tots dos i tanquem. I la Carmen ho ha dit una mica. L'impacte del Covid en tot el tema de la sostenibilitat, en tot el tema dels ODS, en un sentit i en l'altre. M'agradaria també que tots dos em fessin una valoració personal una mica de com la pandèmia ens ha impactat en tot el tema de la sostenibilitat. Començo jo? Sí, endavant. I aquesta vegada l'Arnau farà de telonero, o tu fas de telonero i l'Arnau el conclou. Doncs, a veure, en principi, en aquest objectiu 3 de salut i benestar, un dels indicadors són esperança de vida en bona salut. Llavors, la Covid ha tingut un impacte en mortalitat important. Hem dit aquesta reducció de l'esperança de vida de pràcticament 2 anys, diferent en homes i en dones, i que en part s'està recuperant. I llavors, i també lligat a això, també cal tenir en compte que la Covid té un percentatge de persones, aproximadament, segons algunes estimacions, fins al 10%, que tenen un Covid persistent, i que també això té una repercussió sobre la salut d'aquestes persones. A part, la repercussió de la mortalitat que van tenir no és només en les 20.000 persones que van morir, sinó també en les famílies i en els seus entorns. Per tant, jo no conec un estudi que l'hagi fet i que l'hagi mirat en profunditat, però estic segura, i quan tots els indicadors tenen una metja, no sé com es diu, però una davallada en el moment aquest, i aquesta davallada, per exemple, l'esperança de vida no s'havia vist des de les guerres mundials, la grip del 18 i poca cosa més, i la guerra civil a nivell d'Espanya, és a dir, el tocar això, perquè a més va tocar esperança de vida tenint en compte que sobretot les morts eren en persones molt grans, necessites moltes morts per tocar esperança de vida.
si són en persones molt grans. És a dir, sí, segur que ho ha tingut. No, conceptualment, l'impacte del Covid a nivell dels ODS. A nivell, doncs mira, un de positiu i alguns negatius. Positiu va ser la reducció dràstica de la contaminació i de les emissions de gasos a efecte hivernacle. Ell es va semblar, en aquell moment va semblar, potser vam ser tots molt il·lusos, vam pensar que allò canviaria, no? Que aprendríem d'aquest exemple i començaríem a reduir, aprendríem el teletreball, aprendríem bueno, va ser un impacte positiu, molt positiu, van baixar molt les emissions, ja està, fora, s'ha acabat. Vam volar, volem més que mai, viatgem més que mai, bueno, és tota una situació d'una acceleració de tot. Negatius, molts, en aquests moments, o sigui, a nivell de... Hem reduït, o sigui, en aquests moments s'estima més o menys que només estem assolint un 12, entre, hi ha fonts diverses, entre un 12 i un 15% de totes les fites als ODS a nivell mundial. En bona part es deu a l'impacte del Covid, és a dir, tenim en aquests moments, en alguns països del món, que s'ha retrocedit 20 anys amb tots els guanys que hi ha hagut, diguem, de reducció de la pobresa, en alguns països del món, s'han perdut tots els avenços fets en 20 anys, hi ha encara centenars de milions de nens i nenes que no han tornat a l'escola, o sigui, són gent que van tancar les escoles. Aquí estàvem plantejant-nos si teníem portàtils, evidentment, en molts llocs del món no hi havia aquesta opció, i ja han tornat, i molts estan treballant, han tornat a treballar, o sigui, és treball infantil per poder ajudar les seves famílies. Estem parlant de centenars de milions de nens arreu del món. No han tornat a l'escola. Estan baixant el rendiment escolar, està baixant el nivell de rendiment escolar en molts països. Ha pujat la violència de gènere en molts països, la venda, o sigui, allò, els casaments forçats perquè en situacions de crisi al final, estem parlant de països de l'antic tercer món, o del tercer món, però que al final les famílies han venut o han casat les seves filles per un tema econòmic, perquè la situació ha estat aquí, aquí ens hem recuperat més o menys. En llocs del món, que la Covid ha estat la catàstrofe. I tot això en un món cada cop més desigual i més complex políticament. Però si la Covid, l'única cosa que bona que va tenir va ser aquest miratge en el qual vam pensar durant uns quants mesos que podíem canviar el món i que podíem reduir les emissions, perquè si podíem fer-ho per un tema de salut, com no ho podíem fer, no? En condicions normals? Ja està. Molt bé, i un impacte, jo crec, molt important, que ja ha sortit una mica, que és el tema de la salut mental, tema realment capdalt i que realment ha tingut un impacte segurament molt, molt negatiu i que ens costarà recuperar una mica aquesta salut mental, salut global, que evidentment és imprescindible per tots plegats, com a individus i com a societat. Molt bé, Carmen Arnau, Arnau Carmen, no hi ha teleneros, hi ha persones que ens volen compartir l'experiència. Moltíssimes gràcies. Ah, perdó, hi ha una pregunta, endavant, perdó, endavant. Sí, si no et sentim, endavant. Endavant, endavant. Davant. Ja sé que parlo quasi més ràpid que l'Arnau, per tant, ja ho sé, ho sento. Costa molt, Ja ho sento. Mònica Boia, que tinc una càrrec del sistema d'emergències mèdiques, que hi ha un nou edifici que estan construint, i el meu càrrec és com a cercle d'atenció primària, que és un La Carmen. Hola, és més violent això per mi, però bueno. Parleu de l'estratègia des del punt de vista de la salut i des del punt de vista del país. Val? Jo les ODS fa molt temps que hi crec i treballo a nivell personal. La pregunta és, com aterrem això en els nostres dia a dies com a professionals o com a organitzacions? Jo ara tinc aquest repte, que és a dir, que tinc que ocupar un edifici i la gent ha de... El repte és fomentar que l'edifici aporti facilitats a les persones per fomentar la salut pròpia, laboral, o la sostenibilitat. Aquesta és una. Com creieu que aquestes estratègies, que és que jo crec que aquest dibuix de les ODS espanta molta gent i a molta gent no la coneixen, com si fos una cosa molt teòrica, no? Llavors, a veure si des de les vostres organitzacions ens podeu ajudar, la pregunta seria com aterrar això en el nostre dia a dia, que en l'àmbit de la salut en el que estem. Doncs, jo diria que el primer és intentar que en la mesura del possible
que l'edifici sigui el més eficient energèticament. Això jo crec que és treballar-lo i en els plans funcionals i en el que sigui implementar-lo. Jo crec que ara també quan escoltis la presentació, la ponència del doctor Duran, també donarà algunes de les idees, però també hi ha tota una estratègia de reducció de petjada de carboni dintre del sistema sanitari i jo crec que l'altre dia va haver una jornada de presentació, però si no hi ha uns documents i a nivell de lo que són les persones que porten equipaments i infraestructures estan treballant en això. A part d'això, en el dintre de lo que està en pla de salut i dintre de lo que estem treballant en el marc de PINSAP, hi ha l'estratègia empresa promotora de salut, en la que alguns hospitals hi són, per exemple el de Mollet, entre altres, i jo crec que igual el Clínic crec que també, i llavors d'alguna manera la idea és tota una sèrie de criteris per cuidar al màxim a les persones que treballen, als professionals, sempre en la seva participació, constituint un grup a l'inici, fent una espècie de diagnòstic, a partir d'allí treballant tots els factors que determinen la salut en l'entorn laboral en el que ens passem més de la meitat de la vida que estem desperts. I llavors, i aquí, en aquest model, hem integrat també aspectes de sostenibilitat i aspectes d'implicació comunitària, és a dir, que si esteu situats, jo què sé, la Diagonal o on estigueu situats, com podem relacionar-nos en l'entorn perquè realment també siguem un recurs per la vida comunitària en aquest entorn. Hi ha coses, hi ha això, i si vols, si ens escrius, te faciliten la manera. Em sembla molt interessant això, després ja m'explicaràs, perquè exactament és això, quin impacte fem en l'entorn. Jo dels edificis ja n'hi parlo, perquè ja jo sóc arquitecte, ho tenim integrat, les plaques solars, els materials, sinó el dia a dia nostre, per tant, això que has dit crec que és el que necessitem. Gràcies. Bernau, si vols afegir alguna cosa. No? Molt bé. Doncs jo crec que ara sí que ens toca passar a la segona taula. Moltíssimes gràcies. Bernau, Anna, no? Doctor Antoni, doctor Duran, crec que es podeu acompanyar. També el doctor Duran, després, que pot compartir l'experiència de l'Hospital de Mollet. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Anem una mica justos de temps, però intentarem doncs, quadrar-ho. Primer de tots, moltes gràcies a tots els assistents que esteu aquí. Avui ens acompanyen dues persones de referència tant a l'àmbit de salut com de sostenibilitat, i que ens donaran doncs, dos visions, no? La perspectiva més per part del doctor Antó d'aquesta relació, d'aquesta importància, no? Més global de la salut del planeta i com afecta això a l'impacte de les persones, a la salut de les persones, que fa més d'un any el doctor Antó està treballant, no? Analitzant sota el concepte de salut planetària, i d'altra banda el doctor Jaume Duran com a director, bueno, ara us presentaré, que ho he anat molt ràpid, el doctor Duran que els presentarà també bueno, l'experiència, no? I de tot aquest canvi de la sostenibilitat durant doncs, aquest llarg camí que porta i que són capdavanters en aquest sentit. Per tant, doncs, bueno, sense més, us presento. El doctor Antó és doctor en Medicina, professor d'investigació i global i catedràtic emèrit de la Medicina de la Universitat Pompeu Fabra. Destacar no, que l'any 2018 va contribuir al llançament de l'iniciativa de benestar planetari de la Universitat Pompeu Fabra i que s'emmarca doncs, en els ODS i que es centra en el concepte de salut planetària i que compta amb la constitució del Centre d'Estudis de Benestar Planetària i en el primer màster del món en salut planetària. Per tant, jo crec que sense més d'una pas que vostè pugui fer la presentació, sinó aquí ja... Gràcies. Gràcies, doctor Antó. Poso aquí també. Estic anant molt ràpid. Espera que m'acujo. Jo també aniré. Sí. No, volia posar el títol i sobretot per agrair-vos, no? El director, l'Anna, l'Àngels, la invitació a participar. Em sembla que és el primer acte institucional en què participa l'Hospital Clínic. Em fa il·lusió perquè des de fa molts anys que tinc una gran admiració per aquest hospital. Durant molts anys he dit que em semblava que era una de les millors anomalies positives que el sistema de salut tenia en aquest país. I quan era jove hi va haver dues persones que realment van jugar un paper important en la meva carrera acadèmica,
Joan Rodés i el Robert Rodríguez Ruixín, i després tinc aquí molts amics en el servei de pneumologia. És a dir, que és un molt especial poder estar aquí, us ho agraeixo moltíssim. I ara això s'ha anat al final. Paciència. Bé, tot i que hi ha... Sí, jo poso un tema en modus... Això ja està en l'ànim, no? Després de tot el que hem sentit, però em sembla que val la pena començar per aquesta idea de que la crisi del clima probablement és la crisi existencial més gran a la que s'ha enfrontat la humanitat. Això és una frase d'aquelles que et deixen... que no saps com digerir-la. I aquí està en boca de tres persones que per mi tenen una gran credibilitat, per mi. La Greta Thunberg, la Mary Robinson és expresidenta d'Irlanda del Nord i va ser responsable de drets humans a les Nacions Unides i és presidenta del grup dels Elders, aquest grup que va fundar Nelson Mandela. I després aquesta persona que veiem contínuament repetint-nos això, que és el Antonio Guterres, director general de les Nacions Unides. Fa molts pocs dies deien els líders mundials: anem per una autopista cap a l'infern climàtic i anem amb el peu a l'accelerador, pensant en la COP del 27. Però hi ha una cosa que m'ha fet reflexionar bastant, que és què hi ha darrere, i he llegit, a tots els he llegit, què hi ha darrere de la convicció que tenen amb aquesta frase? Per què es creuen aquesta frase? I per què se senten obligats a repartir-nos-la? I quelcom que influeix molt en la seva convicció per aquesta frase és el coneixement de... Això va al revés. És el coneixement de l'evidència científica. És el coneixement de l'evidència científica. Aquestes tres persones són profundament coneixedores del que sap la ciència i diu la ciència contínuament. I probablement la millor síntesi, si s'ha de fer una síntesi, de quin és l'estat del coneixement en aquest àmbit, probablement el reflecteix aquest model que ja ha sortit abans dels límits planetaris. La idea dels límits planetaris va néixer l'any 2015 en un article a la revista Science. I bàsicament és un model que a través de computar molta informació de disciplines diferents, sobretot científics i científiques de la Terra, han arribat a identificar una sèrie de sistemes naturals de la Terra, el clima, els oceans, l'aigua dolça, el nitrogen, el fòsfor, la biodiversitat, i per cada un d'aquests sistemes naturals han establert un paràmetre que es pot mesurar que denota el grau d'alteració que estem infringint als sistemes naturals comparat amb l'era preindustrial i el risc que tenim de que aquests sistemes entrin en una fase de desestabilització sistèmica, les conseqüències del qual no poden predir perquè és un estat desconegut. No ha passat durant els 13 o 15.000 últims anys d'estabilitat tèrmica. Bé, aquest concepte de límits planetaris ara ha estat reavaluat i fa un parell de mesos, a l'esquerra tenia un article al Science Advances el 2023 i l'altre a la revista Nature, és un article del maig d'aquest any, han reavaluat això i han passat dues coses, que crec que aporten dues coses que són claus. La primera, hem empitjorat. I aleshores, en el gràfic de l'esquerra teniu el que podríem dir els límits segurs. Aquí mirem l'estabilitat dels sistemes naturals de la Terra, l'estabilitat. I aleshores, en aquests moments, dels 9 que mesuren, amb 6 hem ultrapassat la zona d'estabilitat. En l'any 2015 parlaven d'una zona d'incertesa, ara han decidit que no hi ha zona d'incertesa, no hi ha incertesa científica, i el que parlen és una zona de risc creixent o d'alt risc. I alt risc vol dir això... És impredictible el que passarà. Aleshores, han empitjorat 6 dels 9 i de fet, l'únic que dona una mica de tranquil·litat és l'ozó estratosfèric. L'ozó, la deplació de la capa d'ozó. Perquè dels altres dos, els aerosols en l'aire, els volcans, però també la contaminació atmosfèrica, s'ha demostrat que a partir d'un determinat grau de concentració d'aerosols en l'atmosfera, altera
el sistema de vents dels monsons i té un impacte molt important en el canvi climàtic i en els fenòmens extrems. Aleshores, en aquest no s'atreveixen a fer una quantificació global, però diuen en algunes àrees del planeta el nivell de contaminació atmosfèrica és tan alt que segur que ja hem excedit el límit. Per tant, des del punt de vista de la seguretat dels sistemes naturals, estem amb alarma vermella, sens dubte, sense incertesa. L'altre és un avenç que a mi em sembla cabdal en el sentit dels objectius de desenvolupament sostenible, perquè el que han fet era una cosa que semblava molt difícil de fer, que és que han integrat aquest criteri de seguretat amb un criteri d'equitat i justícia. I els han posat junts. I aleshores han definit en aquest article de Nature els límits segurs i justos. I aleshores això és important perquè amb alguns d'aquests límits, per exemple en el de la contaminació atmosfèrica o en el de la temperatura, ells diuen a la temperatura, diguem-ne que el límit que han posat és el de 2 graus per entrar en la zona d'alt risc, que equival a uns 450 ppm de CO2 en l'atmosfera, i sabeu que tant Nacions Unides com l'IPCC han dit no hem de passar d'un grau i mig i hauríem de no passar d'un, l'un ja l'hem passat. Però és que ara aquests autors diuen l'impacte que això té en la vida de les persones ara, avui, per sota d'un grau i mig, és tan gran i tan injust que no podem acceptar el límit d'un grau i mig. Sorry, perquè clar, ara sembla una broma que no es pugui acceptar quan ja hem passat el d'un grau i mig i passarem el de dos. Aleshores ells diuen un grau hauria de ser el límit compatible amb la seguretat del clima i la justícia de les persones. A veure, ara ja poso el dit tremolant. I això com ho lliguem amb la salut humana, que és el que ens dediquem la majoria de les persones que estem aquí? Doncs per mi la manera de lligar això amb la salut humana, malgrat que durant 40 anys m'he dedicat a treballar en l'àmbit del medi ambient i la salut, va ser llegir aquest article al Lancet també a l'any 2015. A més, és l'any dels ODS. I aleshores aquest article és un article de 50 pàgines, té més de 400 cites, però hi ha una frase que a mi em va canviar la manera de pensar. A vegades ens passa a la vida. Hi ha un treball que et canvia la manera de pensar. I aquesta frase va ser la salut humana i la salut del planeta han d'anar juntes. Ells es fan una pregunta al panell en aquest article. És com pot ser que en els últims 50 anys seguim millorant la salut humana global amb moltes desigualtats, però millora i en canvi la del planeta empitjora. No hem dit que el planeta, que la naturalesa és molt important per la salut humana. Com s'explica això? I ells diuen, bueno, s'explica perquè anem consumint el patrimoni de les generacions futures. El patrimoni d'aigua, el patrimoni de minerals, el patrimoni del clima. I aleshores amb això anem tirant de veta, anem millorant la nostra salut. Això explica bastant el gràfic que ha posat la doctora Cabezas d'aquest article recent. Bàsicament el que explica és que quan més gastem en salut, per això Espanya surt entremig, perquè gastem poc, ja ho sabem. Tenim molt bona salut i el sistema ho fa tan bé com pot, però amb molts menys recursos que els altres. No? Aleshores, d'aquí surt aquest concepte de salut. Diuen que l'evidència científica és tan gran que no hi haurà salut humana en el futur sense salut del planeta. I per tant, no podem seguir parlant de la salut de la mateixa manera. I ells proposen aquest concepte de salut planetària que no vol dir la salut del planeta, vol dir que la salut planetària és la salut dels humans, de tots els éssers vius i de tots els sistemes naturals de la Terra, aquest conjunt. I és indivisible en el moment de la història en què estem. Poder no ho era fa 100 anys. En aquest moment de la història, això és inseparable. No, ja m'anem. Aleshores, com aquest concepte de salut planetària va lligat amb un enfocament, que per mi és un mantra i una manera de pensar i que argumenten molt amb aquest treball, que és dir, ara les coses s'han fet molt més complexes i les hem d'entendre. I hem d'entendre la complexitat. I també en tots els problemes aquests hi ha incertesa. L'hem de saber entendre. Això vol dir que hem de treballar d'una altra manera, molt més multidisciplinar que fins ara, i amb nous models conceptuals i amb nous models matemàtics i amb noves maneres d'investigar. Ho hem de fer amb urgència i hem de fer-ho i transformar amb urgència tenint en compte l'equitat. Ja no la podem empitjorar més, i al revés, aquesta és una oportunitat per millorar el gap d'equitat. Si hagués de resumir quin lligam té això amb els ODS, diria molt estret. Aquí teniu la imatge dels ODS
I al costat teniu una imatge que em sembla que és molt útil conceptualment, que està en aquest article que es va fer per programar una cimera anomenada El nostre planeta, el nostre futur. La va organitzar l'Acadèmia de Premis Nobel l'any 2021, durant la pandèmia, juntament amb l'Acadèmia Nacional de Ciències dels Estats Units. Va acabar amb una crida per l'acció que van signar més de 100 Premis Nobel, fent-se ressò de la urgència. I aquesta imatge, que és tremendament anàloga en el concepte dels ODS, bàsicament resumeix el repte que tenim. És un repte de reintegrar les societats a dins dels límits naturals de la biosfera d'una manera justa. I a mi em sembla que això expressa molt bé aquest concepte dels ODS, i en aquest informe de l'Acadèmia de Premis Nobel de Suècia doncs apareix la importància del concepte de salut planetària. I ara, permeteu-me que ho intenti explicar d'una què té a veure això amb el que fem amb salut, encara d'una manera més pràctica. Jo, per entendre'm a mi mateix, he fet servir aquesta taula de 2x2. I aleshores, d'una manera molt simple, he intentat obligar-me a pensar qualsevol problema de salut com un problema de salut humana i de salut del planeta. I a intentar distingir què és bo i dolent pels humans i què és bo i dolent pel planeta. I aleshores, aquesta taula et permet fer, d'una manera molt simplificada, 4 caselles, amb un el que és bo i el que hauríem de jugar a totes, el que és dolent i hauríem de jugar a totes a erradicar-ho, i després 2 més complexes, que és què és bo per nosaltres i dolent pel planeta, i a l'inrevés, què és bo pel planeta i dolent per nosaltres. Com que no m'hi puc entretenir, bàsicament us parlaré de 2 d'aquestes caselles. La del tabac ja la deixo. El tabac, segons un informe de l'OMS el 2017 i un nombre de recerca relativament encara feble però creixent, és una de les pràctiques agrícoles més destructives que hi ha. I és una causa important de desertificació. I, per tant, l'erradicació del tabac no és només un problema de salut humana, és un imperatiu de la salut del planeta i de la salut de les generacions futures. Però jo em centraré en aquesta idea de coses que són bones i coses que són bones per nosaltres però dolentes pel planeta. I aleshores, com ja heu vist abans, parlarem del sistema sanitari. Els 2 serveixen per exemplificar la importància de la complexitat, la multidisciplinaritat, la urgència i l'equitat. I aquí teniu un exemple. És un estudi de modelatge fet per un grup de recerca molt ampli a Londres, en el qual modelen polítiques a nivell d'aquests països que teniu aquí, que aquestes polítiques, diguem-ne, que serien consistents amb l'objectiu de no de passar el grau i mig de l'acord de París. I aleshores el que miren és aquestes polítiques de transport, d'energia i d'aliments, quines, si les apliquéssim amb la mesura que requereix París, quin impacte tindrien en la salut humana? Bàsicament, quin impacte positiu. I el que mesuren és, doncs ja ho veieu aquí, amb 2 escenaris, el més modest, doncs en aquests països en conjunt, o com a 1,2 milions morts menys a l'any per contaminació atmosfèrica, per millores, a 5,8 milions de morts a l'any menys per millores amb la dieta, que a més serien compatibles amb l'acord de París, i 1,5 per millores en l'activitat física, menys de morts anuals. Anil Markandaya, que és un investigador que està treballant en el Centre del Clima al País Basc, té un estudi internacionalment molt citat, amb un enfoc semblant, demostrant que el valor econòmic d'aquests guanys en salut són equivalents globalment els que costarien aplicar les polítiques consistent amb l'acord de París. És a dir, no hi ha cap argumentació econòmica consistent que suporti la idea que això és massa car per fer-ho. L'altre exemple és aquest de coses que són... Bueno, l'altre exemple és, perdoneu un moment, és això a nivell local. Això passa a les ciutats, a Barcelona. Marc Neuhausen, a l'IES Global, ha quantificat que aplicar tot el programa de superilles a Barcelona estalviaria unes 600 morts anuals i 200 dies d'esperança de vida. I això ens podrà agradar més o menys políticament o socialment o com a veïnes o com a veïns, però això és una evidència que, com tot, s'ha d'interpretar, però és una evidència molt contrastada. Per tant, això aplica també a nivell local. I l'altre és aquella casella del que és bo per nosaltres però dolent pel planeta. Un exemple que lliga molt amb tot el que hem dit són els antibiòtics. Ben utilitzats, són bons per nosaltres, però són dolents pel planeta, són una causa
que altera la biodiversitat i que té un impacte important. Encara hi ha molts laboratoris importants que no són transparents amb la gestió dels residus, moltes vegades en països de renda baixa i renda mitja, etc. Però un és el sistema sanitari. Ja ha sortit molt avui aquí, però aquest és un estudi que també és complex, multidisciplinar. El que fa és que tenim dades econòmiques a nivell de país de tots, pràcticament molts sistemes de salut del món, que aquestes dades econòmiques de quan es gasta el sistema de salut amb personal, amb energia, amb edificis, amb cotxes, amb medicaments, amb tecnologia, es pot traduir en impactes en el planeta. I aquí teniu aquest gràfic d'agulles que mostra per Estats Units, Japó, Anglaterra, Xina, la Índia i Brasil, mostra si l'impacte del país, del sistema sanitari del país, quina proporció té de tot l'impacte de cada país. I els sistemes sanitaris tots estan per sobre en aquesta agulla del, entre el 2 i el 4. O sigui, tots superen, molts d'ells, el 6%. Estats Units, Japó, la Índia, són responsables de més del 6% de les emissions del seu país. Evidentment, una persona xina contamina molt menys que una persona als Estats Units, encara que el global a Xina del sistema sanitari sigui important. En el nostre cas, al voltant d'un 4%. De bastants països a Europa, al voltant d'un 4%. Probablement Austràlia és un 7 o un 8%. Però no és només el CO2 que teniu a dalt de tot, és la contaminació atmosfèrica, és també l'impacte en l'aigua, l'impacte en el nitrogen, etc. I en tots aquests àmbits, el sistema sanitari té un paper important com a impactes en el planeta que cal adreçar. Això és la base sobre la qual moltes organitzacions en el món s'hi han posat. Una d'elles és aquesta organització que és molt líder en aquest camp, que es diu Healthcare Without Harm, i el lema d'aquesta organització és: el sector de salut és responsable, s'ha d'implicar, ha d'assumir responsabilitat. En segon lloc, s'ha d'adaptar als impactes que en els propers 20, 40, 50 anys no serem capaços d'evitar. Aquests impactes ja els tenim ara. En tercer lloc, hem de mitigar, perquè és imprescindible, hem de disminuir els impactes i ho hem de fer amb urgència. I en segon lloc, es requereix lideratge. El sector de salut pot fer lideratge, però també a dins del salut, del sector de salut, es necessiten lideratges, entre altres, doncs com el que veurem a Mollet o com el que aquesta institució també representa avui posant aquest tema sobre la taula. No? L'OMS l'any passat va treure aquest programa amb Just pel COP26 i bàsicament reforça aquestes dues idees clau. Ens hem d'adaptar, no hi ha més remei, perquè alguns impactes ja no els canviarem, i en segon lloc hem de mitigar, hem de reduir dràsticament els nostres impactes. Perquè només per exemplificar la importància d'adaptar-nos, això és un estudi que vam fer a l'IES Global, liderat pel Joan Ballester, sobre l'excés de mortalitat a Europa l'estiu passat, per la calor. És difícil d'entendre que no hi hagi un sistema a Europa per produir aquestes dades de manera comparable per tots els països, o que el Momo a Espanya estigui traient una xifra de morts que és 4 vegades inferior a la real. I per això es va fer aquest estudi, que és més un estudi de vigilància en la pràctica que d'investigació, però a vegades toca fer-ho. Aquest estudi, amb mètodes molt estandarditzats internacionalment, a Europa es van perdre més de 60.000 vides per culpa de la calor a l'estiu passat. A Espanya, més de 11.000. La majoria, doncs, persones de més de 65 anys, club molt respectable, entre els quals m'incloc. Però això il·lustra una cosa, és que tenim un problema urgent d'adaptació amb els sistemes d'informació, amb els plans d'onades. És que no és només un problema d'onades de calor ja, això ha quedat obsolet. És un problema de calor permanent durant tot l'estiu. I per tant, això només exemplifica l'esforç, i segur que a l'hospital ho heu viscut, amb moltes especialitats i amb molts malalts descompensats durant l'estiu. Això es pot resumir, acabo amb dues diapositives, amb aquest article de l'any 2019 al New England. Mira, està malament les sigles del New England, no és una revista nova. Amb un article de més interactiu, molt maco de consultar, de la René Sales, que diu: escolta, això és molt important per la salut i pels hospitals, en primer lloc pels impactes, els costos, la utilització,
les disrupcions quan hi ha fenòmens extrems, o la salut pública, suposo que aquí inclouen les morts, per exemple, per la calor, i què és el que podem fer? Doncs adaptar-nos, resiliència, adaptació basada en l'evidència, preparar-nos pels desastres, reduir la petjada de carboni, incorporar-ho a l'educació, a l'ensenyament i a la recerca i a l'assistència. I hi ha en aquests moments molts camps de treball oberts en nefrologia, en cardiologia, en pneumologia, en pediatria, de gent que està treballant en aquesta direcció. Només per dir que això, tots tenim coses que podem fer, això és una mica part de l'estratègia que hem seguit a IES Global. Hem treballat amb l'Institut Nacional de Salut a Finlàndia i amb l'Escola d'Epidemiologia de Londres per posar això a la Unió Europea. Vam aconseguir fer una reunió oficial de la Unió Europea durant la presidència a Finlàndia i hem aconseguit que en l'últim call del programa Horizon en Salut hi hagi un tòpic de salut planetària. Hem posat a l'OPF en marxa una iniciativa que es diu Salut Benestar Planetari i hem posat en marxa un màster de salut planetària. Soc conscient, quan explico això, que hi ha motius sobrats pel pessimisme i fins i tot per l'escepticisme intel·ligent, de dir, això és tan gran, no ho aconseguirem, hi ha massa gent que ja està en contra, no? I aleshores jo no tinc una resposta per això, però la meva resposta personal amb mi mateix és, i hi ha fet esment abans el doctor Campistol amb l'art, no? Educar-nos en l'esperança i ser optimistes per responsabilitat, no per arguments lògics. L'art és una font d'inspiració per això. Aquest és una obra d'un artista que es diu Isaac Cordal, va fer una exposició en miniatures per denunciar el monocultiu de l'oli de palma a Indonèsia. I això és una nena que es va acostar a mirar d'una de les escultures i ell va fer aquesta fotografia. La fotografia és una sessió de l'artista. I ara té una obra resident a la biblioteca de la Pompeu Fabra, que si la voleu visitar, doncs és molt interessant. I gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies, doctor. Sí. Doncs gràcies per aquesta explicació, que no ens ha deixat indiferents a ningú i que segurament és un dels grans reptes que tenim. Donem pas al doctor Jaume Duran. El doctor Jaume Duran és el director general de l'Hospital Sanitari de Mollet. És metge de família i doctor en Medicina i Filosofia. També és membre de la Comissió d'Odontologia del Col·legi de Metges de Barcelona i ocupa el càrrec de secretari a la Junta Directiva de la Unió Catalana d'Hospitals. La Fundació Sanitària Mollet recentment ha assolit la seva neutralitat en la petjada de carboni, arribant a ser una organització net zero i que durant aquest passat mes de juny també ho ha assolit, no, el mes 600 del model de qualitat FQM. Per tant, doncs, en aquest sentit, doncs, bueno, que ens expliqui l'experiència, doctor Duran, quan vulguis. Molt bé. Anem una mica de justos de temps, no vull pressionar, però... Sí, soc conscient. Gràcies. Sí. Anem a tallargant, és el problema de ser el darrer que et toca primar, però procurarem fer-ho breu. Abans que res, agrair l'oportunitat que tenim com a Fundació Sanitària de Mollet, membres d'aquesta C17 que tant ens il·lusiona, i agrair la iniciativa que també ha tingut l'Hospital Clínic per tirar endavant aquesta taula, totes les presentacions, la primera i aquesta darrera, tenint el gust i el plaer novament d'escoltar en Josep Maria Antó, que sempre ens il·lumina. Nosaltres us explicarem només una experiència, és una experiència menuda d'una institució que ja fa anys que comença a treballar amb això i que ara, avui, o aquests temps, aconsegueix uns resultats, no són d'un dia, sinó que tradueixen una dinàmica. La Fundació Sanitària de Mollet és una institució sense ànim de lucre que treballa en aquesta frontisa del Vallès, entre el Vallès Oriental i Occidental. Atenem a 165.000 ciutadans de referència, la majoria del Vallès Oriental, però també del Vallès Occidental, amb 11 municipis. Tenim una alta capilaritat en el territori perquè treballem amb un Consell d'Alcaldes i un Consell de Participació Ciutadana i prestem serveis de salut mental, d'atenció aguts, atenció intermèdia i també a l'àmbit social, donant resposta a nivell de diferents atencions a la gent gran a través de residències, centres de dia, servei a domicili i en persones amb discapacitats. Tenim també de la mà una obra social al Roure que permet acollir o donar resposta a problemes també socials, de pobresa, de vertebrar el territori des d'un punt de vista més benèfic. Això és el que seria la institució.
el seu propòsit, el propòsit marc, és a dir, la gran pregunta de per què estem aquí, no? El gran propòsit de la institució, i això es va referendar darrere de cada pla estratègic, és millorar la vida de la nostra gent. I precisament una de les reflexions que hem anat fent, especialment després del 2015, és impossible, sortit abans a les taules, és impossible preocupar-se per la vida de la nostra gent sense preocupar-se per la vida del planeta. I és per això que vam prendre una sèrie d'iniciatives en diferents àmbits, ara ho veuran, que de la mà de la governança, de les estructures, de la millora dels processos i la cultura institucional ens permetessin treballar a través de, com qualsevol pla estratègic, una missió, una visió i uns valors, no? Els valors de ser una institució socialment responsable ens posava davant de, doncs, el repte de també donar resposta no només als reptes assistencials i als reptes socials, sinó també als mediambientals, de manera honesta, propera, professional i innovadora. No són plans estratègics diferents de la gran part de les entitats que prestem servei de salut i social al país, però li hem volgut donar una mirada a través del temps que vertebrés les polítiques de responsabilitat amb la qualitat i la sostenibilitat d'una manera molt imbrincada. Així, per exemple, des de que el nou hospital de Mollet, nosaltres vam dissenyar i construir aquest hospital, va obrir les portes el 2010 i des d'aleshores hem anat treballant amb aquesta política de responsabilitat i vincle amb la qualitat, ja inicialment doncs, amb l'OSHA 18.000, que té a veure amb el benestar de les persones que treballen en l'organització, o les certificacions 14.000 de gestió mediambiental i la gestió energètica, les 50.001, que cada any anem recertificant. Una fita important va ser el 14 en la responsabilitat social corporativa, l'RC10, i els diferents segells FQM, que com abans la doctora Jové ha manifestat, l'FQM 400, el 500 i aquest darrer estiu amb l'FQM 600, també preocupats per la qualitat clínica a través de l'acreditació de la Joint Commission i com a entitat saludable amb una certificació ISO. Ha estat doncs un trajecte que no és d'un dia, sinó que és un trajecte que hem anat diguéssim, construint mica en mica la institució d'una manera progressiva. No? I clarament imbrinca des del 2015 amb el que seria això, és una manera mateixa d'explicar allò que ja han explicat molt millor les persones que ens han precedit, però per nosaltres és molt important un tema que és aquest, el de les 5 P's. És a dir, darrere de les ODS hi ha una altíssima preocupació per les persones, hi ha una altíssima preocupació i, per tant, un compromís amb el planeta, hi ha un altíssim compromís també amb el que seria la prosperitat i, per tant, ser capaços de, com ha dit en la introducció el doctor Campistol, construir entitats que siguin consistents i també sostenibles, treballar per la pau i treballar també en el partenariat. És molt curiós, em fixava l'altre dia, aprofitant el partenariat i les aliances, que curiosament és a l'ODS 17. No és perquè sigui la C-17, sinó, curiosament, però lliga precisament avui en aquesta taula i m'ha fet il·lusió fer aquesta referència. Per tant, absolutament implicats amb aquestes 5 grans principis, persones, planeta, prosperitat, pau i partenariat. No? Si aterrem en els compromesos en el planeta, què hem fet o què hem estat fent a través d'això? No? Doncs explicar-los una mica, això ja ha sortit abans. És cert que des de la darrera COP l'evidència de que el sector salut és responsable del 5,2% de tots els gasos d'emissions de CO2 del planeta. Seríem el 5è país del món si tot el sector salut fos un país entès així des del punt de vista de la contaminació, generem molta, diguéssim, part de totes aquestes conseqüències que hem estat veient. Per tant, sent com som una part del problema, hem de ser també una part de la solució. Una d'elles és, a part de preparar-nos per la resiliència, posar el focus en disminuir d'una manera ferma i decidida la petjada de carboni fins allà on puguem. Aquest ha estat una mica el capteniment de la institució durant aquests temps i ho hem fet sobretot tenint la sort de comptar amb una governança, és a dir, la propietat de la institució en la que hi participa la Universitat de Barcelona, la Cambra de Comerç, també la mateixa Ordre de Sant Joan de Déu, la societat civil, ha estat absolutament compromesa amb això, amb aquest projecte, i per tant, sense una governança que t'ajudi, que ho posi en el seu pla estratègic i que vetlli per l'assoliment d'uns objectius, no fora pas possible,
però també dissenyant estructures, abans sortia una pregunta, que tinguin a veure amb això, no? Comprometre'ns amb estructures que siguin el màxim de sostenibles possibles. La consistència no té a veure amb el tamany, la consistència de les organitzacions té a veure amb fer les coses que necessitem, el less is more, no? I el right care estan a darrere de qualsevol política de sostenibilitat, sobretot treballar els processos. Moltes organitzacions, com aquesta en la que estic i en la que hi vaig estudiar, no? Són institucions que s'han construït i que han aprofitat un talent, vindrà un nou clínic, però mentrestant tenim aquest, les estructures són les que tenim, les podem millorar, però tenim tant a fer en els processos, no? I els processos són, és allò que fem les persones per donar servei a les altres persones. Finalment, la cultura, no? Que és allò que ens belluga, aquests valors que ens fan ser sostenibles, compromesos, tenim la sort, no? De que les generacions noves porten això ja incorporat. Venen amb aquest xip i els hi haurem de donar resposta, els hi hem de donar pas, però ells porten aquest xip en la seva cultura. Aquesta és la gran esperança, eh? Jo crec que no ens deixaran que seguim fent les coses igual, exigiran que les coses es facin de manera diferent. Gràcies a això avui hem aconseguit aquest estiu precisament això, aquesta neutralitat de la petjada de carboni. Des del punt de vista de la governança, que hi ha? Nosaltres a la nostra institució vàrem definir quatre principis institucionals, més enllà dels valors, que serien com la música de fons, que sona. Un és el pensament ètic, compromesos amb això de la justícia. Tenim un comitè d'ètica institucional que vetlla perquè tot allò que fa la institució respongui als drets d'autonomia del pacient, a una política de beneficència, de no maleficència i, sobretot, el quart principi bioètic, que esdevé el primer, el de la justícia. L'altre és la confiança. Confiança a través dels models de certificació, que la societat confia en la institució. El tercer és la cultura verda. Això, quan està definit i anunciat com un principi institucional, és molt important, perquè darrere hi ha un òrgan de governança, els alcaldes, que tenen clar que allò que hem de fer ha de tenir a veure amb això, no? Finalment, la proactivitat, anticipant-se i, en aquest sentit, doncs, comptar amb les aliances i amb tota la xarxa per fer-ho possible. Això es concreta amb objectius concrets. Tenim nosaltres cinc eixos, el cinquè eix és aquest precisament del pla estratègic, és el de la governança responsable, una responsabilitat institucional que té un objectiu concret que anem avaluant amb indicadors, que són el d'exercir el compromís de l'acció de l'Agenda 2030 i que ens proposa això. Des del punt de vista de la governança, què tenim des del punt de vista de l'estructura? Perquè és veritat que ho anem resituant. Es va aprofitar ja en el disseny de l'hospital, ja va néixer així, es va dissenyar i preparar en el 2008 i vam tenir la sort de comptar amb un espai fantàstic, però ja es va fer una arquitectura pensant en un model sostenible. Tenim llum natural a tots els llocs de treball, això aconsegueix reduir un 40% i procurem que hi hagi un mínim consum d'il·luminació a tota l'organització, amb patis, diguéssim, amb arbrat interior, que té a veure amb el parc natural del que som colindants. Tot l'hospital disposa de sostres radiants i cobertes sostenibles allà on s'atenen els pacients, és a dir, tenim un circuit d'aigua que el que fa és climatitzar. Això ens permet que l'hospital, a més de ser més sostenible des del punt de vista de l'energia, també sigui més silenciós, perquè no tenim tant de soroll de climatització, ja tenim doncs aïllament tèrmic i control acústic. Tota la coberta de l'hospital es permet recollir l'aigua i tot l'hospital la rega només amb l'aigua de pluja, la poca que ja es racionalitza perquè ens permeti recollir l'aigua, i aprofitem les aigües residuals per poder fer neteja i per poder fer tot el rec. Tot incrementar amb el nou hospital la incorporació de la població de Santa Perpètua, hem doblat l'activitat en els darrers 13 anys, tot i això hem aconseguit reduir un 15-20% el consum d'aigua, i això sense una cultura organitzativa no hagués estat possible. Es va aprofitar la construcció de l'hospital per fer energia geotèrmica o aprofitar l'energia geotèrmica. En aquest moment tenim, diguéssim, un pipeline que va des de Mollet a 150 pous, que envien l'aigua a 145 metres de profunditat. Allà la temperatura sempre és estable, sota el subsol, de 16 a 17 graus, i ens permet un estalvi de pràcticament un 30% del que seria necessari per climatitzar l'hospital. Sabeu que els dos grans moments de consum energètic d'un hospital són l'aigua calenta i el clima. Amb això és on es gasten pràcticament entre 1 i el 2% de tot el pressupost d'un hospital. En el nostre cas, que tenim un pressupost petit, 2 milions d'euros anuals en consum energètic. La major part tenen a veure amb clima i aigua tèrmica. Aquests pous, si els lliguéssim tots, vaig estar mesurant-ho l'altre dia, arribaríem de l'Hospital de Mollet al Clínic, exactament. Això també és una altra pista.
Utilitzem el 100% de l'energia elèctrica renovable gràcies també a una comercialitzadora energètica del territori, Electrocaldense, en el marc de l'economia circular, i tenim el 100% de tota l'energia que consumeix l'hospital certificada verda, aprofitant doncs, tots els les eines que en aquest moment es poden utilitzar. Hem posat en marxa des de 5 sistemes de gestió de residus inicials, com hem obrit l'hospital, ara en tenim més de 25. Pràcticament tenim sistemes de gestió de residus a tots els processos de l'hospital, de tal manera que minimitzem el màxim possible la gestió. Una coberta fotovoltaica, això es va fer durant la pandèmia, vam aprofitar la modificació de la normativa de compra i venda d'energies renovables, i vam comprar tota la superfície al mercat xinès amb unes plaques fotovoltaiques, 6.500 metres quadrats. Això ens estalvia més d'un 15% de tota l'energia de l'hospital i ens permet, entre altres coses, aquí veiem tota la superfície de l'hospital, que és una gran placa fotovoltaica immensa. És com si plantéssim un arbre cada dia. Això, ens deixa... Mira, és com una enganyança, però allò que consumim d'aquesta manera estem plantant un arbre cada dia. L'altre, les estructures tenen els límits que tenen, però en els processos sí podem fer moltes coses. Aquest és el nostre diagrama de procés, aquest LIDEF, de processos estratègics, claus i de suport de la institució, i estem intentant posar, hi ha un director de sostenibilitat de l'organització, i cada procés o cada marc de processos té una espècie d'ambaixador mediambiental que serveix per sensibilitzar, per introduir, per exemple, la comissió de compres. No podem comprar res sense que hi hagi un informe que valori quin és l'impacte mediambiental o què m'està generant això. Exemples. Per exemple, sabem que un dia d'estada a un hospital genera 7 quilos de residu sòlid. Qualsevol procés de l'hospital que tendeixi a reduir l'estada de l'hospital, l'estada mitjana, la cirurgia ambulatòria, l'hospital de dia, l'hospital a domicili, tot això de retruc, no només pel benefici del pacient, també està ajudant a millorar la salut del planeta, i ens agrada també explicar-ho i conceptualitzar-ho així. No? Estem reduint això. Quan estem fent de la mà també de l'Hospital Clínic, amb aquesta aliança que tenim al nivell de traumatologia, estem utilitzant el mateix model de fast track de pròtesi de genoll i de maluc, no és només pel benefici del pacient i perquè gestionem millor els sits, sinó perquè, a més, doncs, cada dia són 7 quilos de residu sòlid que estem deixant d'emetre. L'automatització de farmàcia, per exemple, que això suposa una inversió. Per nosaltres, el retorn d'aquesta inversió ha estat extraordinari des del punt de vista de disminuir la sobrecàrrega d'infermeria, millorar la seguretat del pacient d'acord amb els estàndards de la Joint Commission, però també, fixeu-vos, hem reduït els extres o les devolucions de medicació un 29%. I això només és bo, no només és bo per la seguretat del pacient, per la millora del treball de les persones, també pel retorn, això que dèiem ara, de com contamina la resta de productes farmacèutics. Evitar els desplaçaments, sempre que puguem, intentem que un 24% de tota la consulta fins allà on es pot, per exemple, sigui online, per intentar reduir els desplaçaments, allò que dèiem, utilitzar canals de YouTube, facilitar que les persones utilitzin les tecnologies amb aquesta finalitat, o, per exemple, posant àmbits de consultes d'alt rendiment per intentar centralitzar diferents activitats, treballar pel RICARE en el sentit de deixar de fer proves que no toquen. Això no només és bo pel pacient, no només és consum, també és contaminació, especialment les proves complementàries de laboratori, tot això genera residus. I finalment la cultura, no? Sense un canvi cultural, sense una implicació dels professionals, això no és possible, no? Cal anar predicant i cal anar com el timbaler del Bruc, cada dia predicant i intentant contagiar i animar, perquè és veritat, hi ha una política clara de top-down, però també de bottom-up. Ja cada cop més les generacions joves venen i escollen hospitals precisament per aquests compromisos. Nosaltres acabem de signar un acord, per exemple, amb Brown Dixon, i la companyia Brown Dixon ha escollit fer un quiròfan de mostra precisament per aquesta política de net zero, perquè el seu CEO està absolutament enfocat en això. Doncs també és un element de diferenciació. Hem fet una enquesta a tots els treballadors de l'organització, a tots els professionals, i ha participat pràcticament un 50%, que no és poc amb els temps que corren. I és veritat que valoren un 8,72%, entenen que la institució està compromesa amb aquest tema. Vull dir, ha calat en els professionals que per nosaltres la cultura verda és un motiu molt important, i hem recollit moltíssimes iniciatives de cadascú en el seu lloc de treball. Què podríem fer perquè en el teu lloc de treball això millorés? Això ens ha ajudat. Des d'un punt de vista institucional, doncs, ens hem adherit precisament a aquests acords voluntaris, també a la primera cimera d'acció climàtica, intentant arribar al 100%. Avui tenim el 90% dels compromisos assolits.
hem fet aquí com si talléssim des del punt, com si fóssim una anatomia patològica, hem seccionat l'hospital en transvers i veiem que tenim més de 10 àmbits estructurals i més de 14 de processos en els que ja estem treballant. És a dir, d'aquí no es lliura ningú. Aquest és un tema que compromet a tothom. Processos, estructura, cultura... Per tant, ho estem treballant. Aquest és un diagrama que ens ajuda a visualitzar com anem creixent. Hem reduït directament el 85% de les emissions directes i compensem per valor de 4-5 mil euros les indirectes a través de les mecanismes o programes de compensació voluntària. Aquí veieu la reducció. Tot i duplicar l'activitat de l'hospital, hem disminuït el consum d'electricitat, l'emissió de CO2, el consum d'aigua... Acabo. Gràcies. Això vam ser mereixedors d'un reconeixement internacional al Congrés Internacional d'Hospitals. Tenim una política que no acaba aquí. Fet el que seria un pla de futur que l'hem dibuixat fins al 2050. I aquest és el nostre calendari. L'anem seguint pas a pas. L'hem dissenyat fins a l'agenda 2030, però sabem que després hi ha la decarbonització de la cadena de subministrament i hem començat a treballar amb els subministradors i també amb l'economia i la societat. Volem ser un hospital net de paper. Ens vam comprometre que el 2025 seríem net zero i ha arribat el 23 i ho hem assolit. Seguim treballant amb això. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bé, moltes gràcies, Jaume. Us seguirem molt a prop d'aquest camí a net zero en els propers anys i donem pas perquè anem molt just de temps. No tenim temps per preguntes per a aquests premis doncs, per part de l'Àngels González i la Maria Mateu i donar les gràcies. Bé, doncs moltes gràcies a tots els ponents i donem pas a l'entrega dels Premis ODS que han estat promoguts per l'àrea de la de responsabilitat social i han comptat amb el suport de la Fundació Privada Mont Clínic. Bé, val a dir que aquests premis s'emmarquen en el compromís de l'hospital per seguir sent un hospital sostenible. Ha estat una convocatòria que ha tingut molt d'èxit. S'han presentat més de 50, quasi 50 projectes, per tant, amb molt bona rebuda. I, sense més, donem ja pas no, a aquesta entrega de premis. Val a dir que els projectes que s'han rebut han estat molt diversos, des de projectes petitonets fins a projectes molt grans, molt transversals, molt institucionals. I això farà, com veureu ara a continuació, que en la categoria social i la categoria ambiental s'han reconegut dos primers premis i dos segons premis. Una mica aquesta modificació. Bé, doncs, sense més, donem pas als premis de la categoria àmbit social. Entreguen els premis la Gemma Martínez i la doctora Varela. I bé, els primers premis... Disparo? Sí? Sí. Doncs els primers premis de la categoria social han estat pels projectes Regalem somriures, el de treball social i pel programa de salut cardiovascular. Aquí podeu veure doncs, les àrees, les direccions, els instituts que hi participen en aquests projectes i recullen els premis l'Esther Valls, coordinadora de treball social, i la Victòria Oliver, coordinadora de l'àrea de salut laboral. Gràcies. Aquí, disculpeu si aprofito. Els projectes, aprofito, els projectes guanyadors gaudiran d'una nit, d'una estada en una nit a la natura, en una cabana als arbres, per a dues persones, aprofitant primer amb la natura i també d'una experiència responsable i sostenible a la ciutat de Barcelona que lliurarem als equips guanyadors. Donem pas, sense més, als segons premis de l'àmbit social. Els segons premis de l'àmbit social han estat pel projecte Impuls i el decàleg de la UAT
i també per la iniciativa del protocol per la prevenció, detecció, actuació i resolució de situacions d'assetjament sexual per raó de sexe, orientació sexual i identitat sexual. Recullen els premis. Recullen els premis la Sílvia Calduc, responsable a la UAT, i la Laura Pujol, tècnica en prevenció de riscos laborals. A la slide podreu veure les direccions i instituts que hi participen i a sota també els ODS amb els que s'han vinculat aquests projectes. Els segons premis gaudiran d'una cistella de productes de proximitat per gaudir amb tot l'equip d'un aperitiu responsable i sostenible, també amb el suport de la Fundació Privada Montclínic i també amb col·laboració de Ametller Origen. Molt, moltes gràcies, Gemma, doctora Varela. Donem ara pas als premis de l'àmbit ambiental. Lliuraran els premis la Rosa Oliveras i el Ferran Rodríguez. Sisplau, Rosa, Ferran, si sou tan amables. Gràcies. L'àmbit ambiental, com dèiem, també té dos primers premis i dos segons premis, amb una mica amb la finalitat de reflectir aquesta diversitat de projectes grans i projectes més petitonets. Doncs els primers premis de l'àmbit ambiental han estat per la iniciativa del reciclatge d'equipament de l'Hospital Clínic, que es recicla tant de manera o es reutilitza tant de manera interna com també amb donacions a finalitats socials, i també pel projecte del reciclatge de contrast iodat endovenós de diagnòstic per la imatge que es porta a terme al CDI. Recullen els premis la Núria Ruiz, enginyera biomèdica i infermera de la DIEP, i també el David Buján, cap de gestió infermera del CDI. Núria, també gaudiran d'aquesta estada en els arbres, a la natura, i d'aquesta experiència responsable i sostenible a la ciutat de Barcelona. També, òbviament, amb el suport de la Fundació Montclínic. Disculpeu, ara em feu pensar que els premiats han estat valorats per un jurat que han format part molts directius. Disculpeu, sí. Directius d'aquí de l'hospital. Perdoneu, això m'he passat amb les presses. Doncs els segons premis de l'àmbit ambiental han estat per el projecte ZEGA, Zero Emissions de Gasos Anestèsics, que porta a terme a l'àrea quirúrgica, i la campanya de 3Rs amb els delegats del Capità Antiplàstic, que ha participat tot l'edifici cable. Recullen els premis la doctora Pinar de Santos i la Ana Sotos, de la Direcció Econòmico-Financera. Aquests segons premis gaudiran també d'aquesta cistella de fer un aperitiu responsable i sostenible amb tot l'equip. També amb el suport de la Fundació Montclínic i Ametller Origen. I gràcies, Rosa, Ferran. Ara donarem pas als premis de l'àmbit de gestió. Aquí s'han rebut una miqueta menys de projectes perquè únicament hi haurà dos primers premis. Van estar votats i va haver-hi un empat per part del jurat. Donaran els premis el doctor Altés i la Rosa García, sisplau, doctor Altés i Rosa. Aquí tindrem aquests dos primers premis. Gràcies. Doncs els premiats en aquest àmbit de gestió, aquests dos primers premis, han estat per
La iniciativa Festa del Clínic, promoguda per l'àrea de selecció, on ha participat també la direcció infermera i l'àrea de comunicació, i per més de 10 anys de gestió en clau de sostenibilitat, presentada pel Servei de Rubé de la Direcció de Serveis Generals. Perdoneu amb les presses. Recullen els premis la Sílvia Aguirre, cap de l'àrea de selecció i desenvolupament, i el Pep Miranda, adjunt a la direcció infermera, en relació a Festa del Clínic, i per Servei de Rubé, la Rosa Guerrero, cap de Rubé. Ja sabeu que gaudiran de l'estada als arbres i i d'aquesta experiència responsable i sostenible a la ciutat de Barcelona. Molt bé, perfecte. Donem ara pas als premis del concurs de fotografia. Bon dia, superràpid, que anem superjustos de temps. Però després de tot el que hem comentat avui, de rebre aquests premis, que són iniciatives institucionals, pues no volem deixar d'agrair la participació individual de les persones, dels professionals, que ens estan ajudant a reflexionar i crear aquesta cultura corporativa. No oblidem que la RSC i els ODS té a veure no amb el què, sinó com fem allò que fem. I gràcies a aquest concurs hem rebut més de 80 fotografies de tots els àmbits i de totes les direccions. Formen part les fotos seleccionades, que són unes 21, que no sé si les heu pogut veure a fora, formen part d'una exposició que podeu veure tots i gaudir-ne, i també formarà part del calendari 2024. Creiem que és molt important que tinguem molt present el tema dels ODS perquè entre tots puguem anar creant aquesta cultura que hem de fer per poder canviar les coses i poder canviar el món. Això és un resum de les fotografies seleccionades. La veritat és que hi ha un talent impressionant a la casa, amb aquestes i amb moltes altres activitats, però aquestes han estat seleccionades per un jurat, tant per el seu valor estètic com s'adaptaven també en els ODS. Com era molt difícil... un fort aplaudiment, perquè aquí surten tots els finalistes. Us convido, de veritat, a veure l'exposició i, sobretot, a llegir la descripció, perquè a vegades, veient la fotografia, però sobretot llegint la descripció de la motivació de la persona que ha fet la foto, s'entén molt més. I tenien que fer un sorteig entre totes aquestes, ¿vale?, per poder donar el premi. Fa un moment, abans de començar, fa dues hores, hem fet aquest sorteig amb un programa de número aleatori, i la resultant ha estat la 7, que correspon a Llibertat de caminar sense por, de la Celeste Galcerán. Està la Celeste? Va. Aquesta és la foto de la Celeste, que també la podeu veure a fora, i us demanarem després, sisplau, endavant, sisplau. Sí, que et dona, sí, sisplau, feu la foto. Paco, vale. Li dona la foto la Anna Jové, cap de Responsabilitat Social, i us demanem, perquè anem ja amb el temps pegadíssim i entre un altre grup, que tots els que heu participat i si sou seleccionats, que sisplau aneu a fora, seguiu a una companya, que ara no sé on estarà allà fora, a la Lídia, i farem una foto de tots els finalistes davant de l'exposició, d'acord? I fins aquí, Anna, si vols fer la cloenda, sisplau. Sí, jo només dic gràcies a tots els assistents, gràcies a tots els ponents que han vingut avui, gràcies també a tots els projectes que s'han presentat, que ha sigut més de 50, i de res, esperem que amb l'equip parlàvem també, evidentment, gràcies a tot l'equip de RSC per fer possible aquesta jornada, i esperem que sigui la primera de moltes, no? moltes jornades, i sobretot posant l'èmfasi en el clínic sostenible, que és
la nostra estratègia en l'hospital. Moltes gràcies. Abans de marxar sí que ens agradaria fer una fotografia de tots els ponents a la taula i donem per finalitzada, que corrents, corrents, hem arribat a temps. Gràcies, eh? Gràcies a tothom.